apareix un cartell de color groc i negre. Sobreimpressionat damunt del groc, en negre, s'hi llegeix Festes del foc dels solsticis als Pirineus, Simposi Internacional. Sobre el fons negre hi ha els logotips de Prometheus Symposium, el d'Interreg Poctefa i el de la Unió Europea. ...de Patrimoni Cultural del Govern d'Andorra, el senyor Agustí Elias, que és l'alcalde anfitrió de Sant Julià de Cerdanyola, el senyor Joan Uña, alcalde de Bagà, i el senyor Joan Busqueta, vicerector de Cultura de la Universitat de Lleida. A partir d'ara, el senyor Elias us donarà la benvinguda. Senyor Elias. Sí, perdó, em sembla que no se sent. Si us podeu acostar al micro per tal que es pugui seguir la intervenció. Sí, sí, ja està. Ja el tenim. Doncs repeteixo. Bona tarda a tothom. Des de Cerdanyola estem molt contents de poder acollir l'inauguració del Simposi Internacional sobre les festes del foc dels solsticis, dels Pirineus, i us dono molt benvinguda i que el simposi sigui un èxit. I ara... Correcte. Passarem la paraula al senyor Antoni Herrera, que és el subdirector general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat. Senyor Herrera, sisplau. Sí, gràcies. Bona tarda, alcaldes, vicerrector, directora, senyores i senyors. Benvinguts. Bona tarda, benvinguda i bones tardes i bienvenidos. I bona fem i dia, bienvenit. En primer lloc, el que vull fer o el que haig de fer és traslladar-vos la salutació i l'estima de la nostra consellera de Cultura, la Natàlia Garriga, i també el de la nostra directora general, l'Adelaida Moya, que de fet avui hauria de ser aquí a la taula, però una indisposició, un problema de salut, afortunadament no greu, però prou greu com per impedir-li ser aquí. I per tant, doncs també voldria disculpar la seva absència per aquests motius. I en segon lloc, en nom del Departament de Cultura, el que voldria seria agrair la implicació i la bona disposició de totes les persones, les entitats, les universitats i les administracions, especialment els nostres anfitrions d'aquests dies, que han fet possible, que faran possible la celebració d'aquest simposi. I en aquest sentit, és un orgull per una petita direcció general com és la nostra, a la que avui represento, la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural, formar part d'aquest projecte i haver impulsat aquesta trobada, aquest simposi internacional. Una trobada que entenc que va clarament en la línia del que persegueix el projecte Prometheus, posar en valor la investigació, la divulgació i la transmissió del patrimoni cultural immaterial d'aquestes celebracions. Parlem, si no recordo malament, de 63 pobles fallaires d'Andorra, d'Aragó, de Catalunya, de França, que celebren anualment aquesta important tradició i que van elaborar la candidatura única encapçalada per Andorra i que el desembre del 2015 va ser reconeguda pel seu gran valor patrimonial i va ser inscrita a la llista representativa del patrimoni cultural immaterial de la humanitat de la UNESCO. Unes celebracions que, com en altres casos de declaracions UNESCO, crec que ens demostren que la cultura és un valor, és un bé que sovint no entén de fronteres territorials, i això està bé. Aquests dies comptarem amb la visió de les festes de foc que ens aportaran persones expertes, evidentment, però també amb una visió acadèmica, perquè des del Departament de Cultura de la Generalitat creiem imprescindible aquesta implicació de les universitats en l'estudi i en la difusió del patrimoni cultural immaterial. I també per aquest motiu, doncs, evidentment,
donem suport a la Càtedra d'Educació i Patrimoni Immaterial dels Pirineus de la Universitat de Lleida, que lidera aquest projecte Prometeus. Igual que ho fem també amb la Càtedra per a l'Estudi del Fet Casteller de la Universitat Rovira Virgili de Tarragona. Totes dues entenc que esdevenen una eina de reflexió interdisciplinària, de debat, de divulgació a l'entorn de la cultura i a l'entorn de l'evolució d'aquestes manifestacions del patrimoni cultural immaterial, i tot des de l'excel·lència i el rigor acadèmic. Estic convençut que les jornades de treball del simpòsi que avui inaugurem, però també, per exemple, l'actuació del proper divendres del Ballet Contemporani de Catalunya amb una, ja ho he vist, amb una magnífica recuperació de patrimonial del ballet Els Focs dels Solsticis dels Pirineus, doncs, d'en Robert Gerard, doncs crec que tot això serà de gran profit per acostar-nos a la història, als aspectes organitzatius, educatius, de transmissió i de divulgació, però també aspectes de futur i de present de la festa. Per tant, moltes gràcies, moltes gràcies, força gràcies i merci beaucoup. Tot seguit, donarem la paraula a la senyora Isabel de la Parte, que és la directora del Departament de Patrimoni Cultural del Govern d'Andorra. Benvinguda, quan vulgui. Gràcies. Bona tarda a tothom. Jo volia començar, com no, agraint al Sant Julià de Cerdanyola i a Magà la seva hospitalitat i generositat aquí en aquest simposi internacional. He de dir que ha estat molt bonic poder fer aquest passeig des d'Andorra fins a Sant Julià entre aquestes muntanyes amb aquests colors de tardor. Realment ha estat un passeig molt agradable. Agraï també a la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural de la Generalitat de Catalunya la invitació a participar en aquest acte inaugural i l'organització d'aquest simposi en el marc del projecte Prometeus. Un repte gens fàcil en el context d'incerteses que encara estem vivint. També agraï la col·laboració al llarg del temps, sempre molt afable. Agraï també, com no, als socis de Prometeus, occitans i catalans, la col·laboració afable en què es desenvolupa el projecte, amb un agraïment molt especial, com no, a la Universitat de Lleida pel seu bon lideratge. I és important també recordar als pobles aragonesos que, tot i no participar directament en el projecte, hi són molt presents. Suposo que aquests dies serà l'oportunitat de retrobar-nos. Volia aprofitar aquest escenari per compartir amb vosaltres una reflexió sobre l'experiència andorrana en la candidatura a UNESCO de les Festes del Foc. Per nosaltres va ser un moment molt clau de la inclusió de les Festes del Foc dels Solsticis als Pirineus a la llista representativa del patrimoni cultural immaterial de la UNESCO l'any 2015. Per dues raons, potser la més òbvia és perquè van encapçalar la candidatura, que per nosaltres és una experiència nova i un gran repte, una responsabilitat que va ser realment molt satisfactòria i que evidentment va ser possible per la col·laboració de tothom. Aquest és potser una dada que ja coneixeu. I l'altre fet que fa important per nosaltres, a part que és la primera expressió que hem portat, que està reconeguda internacionalment, és que s'inicia un procés de reflexió al tomb de la gestió del patrimoni cultural. En les falles andorranes hem començat una experiència de gestió dels nostres elements culturals més participativa, més col·laborativa. I per nosaltres és un canvi de paradigma en la gestió patrimonial, que és un camí que va cap a un estil de governança participativa dels nostres béns culturals. I Prometeus, el projecte, també és un impuls més en aquesta dinàmica, on s'ha plantejat un projecte molt participatiu, on les universitats, les institucions, els governs, junts de la mà, intenten implementar i ajudar els actors socials, que són els veritables protagonistes d'aquesta història, els actors de la festa. Finalment, no voldria allargar-me i voldria desitjar que aquest simposi esdevingui un espai de debat i de creativitat al tomb de les Festes del Foc, un element festiu que ens uneix i la seva diversitat i que serveixi per a potenciar la col·laboració transfronterera entre els actors socials, els governs, els centres de recerca i les universitats. Moltes gràcies. Perfecte. Donem la paraula al senyor Joan Uña, alcalde de Bagà. Hola. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència. Gràcies als companys de taula.
us vull parlar una mica de sensacions i de reflexions. Ahir, en haver sopat, quan m'anava a dormir, pensant una mica en què podria explicar de la Fia Falla, en especial a la gent que no la coneix. Perquè aquí parlem de falles, però les que defensem amb l'Agustí, tot i les defensem totes, són les Fies Falles, que són les nostres. I pensant, vaig trobar que hi ha tres moments interessants en la història de les Fia Falles. La Fia Falla té un origen ancestral, que tampoc ens remuntarem als seus orígens. Però sí que hi ha uns punts que crec que són d'inflexió. Un primer moment, les falles han tingut diverses èpoques, amb pujades i baixades, amb més falles i menys falles, però quan és declarada festa d'interès nacional, crec que ja és un primer moment que ja marca que les falles tenen una bona salut. Això és un primer pas. Ara fa 5 anys, quan entrem a l'UNESCO, entrem amb els 63 pobles, crec que això ja és el moment en què ja estem col·locats al món. Les falles ja, la Fia Falla, ja camina de costat amb totes les altres falles. I avui? Avui és un dia molt important, perquè aquest simpòsium ve a confirmar que la falla, la Fia Falla, té bona salut i que caminem tots junts. Moltes gràcies. Tot seguit ens parlarà el senyor Joan Busqueta, que és vicerrector de Cultura de la Universitat de Lleida. Endavant. Bona tarda a tothom. Alcaldes, directora general, subdirector, moderadora del debat, senyors i senyors, companys de la universitat, i fins, senyors i senyors. La veritat és que jo sóc un dels que no coneixia de la Fira Falla. De manera que m'ha anat molt bé i m'he estat mirant i llegint i m'he impressionat, i sobretot perquè aquesta vinculació, no, del solstici d'hivern amb aquestes tradicions tan ancestrals que el cristianisme va, diríem, adoptar, no? I es va convertir en una eina seva, no? Jo soc la llum del món, no? El naixement de Crist, però de fet està substituint una festa de la llum, del foc i de la claror, que és aquesta de com la Fia Falla, no? O sigui que, de manera que a mi, a més per això ja està molt bé haver pogut estar aquí amb vostès. Bé, dit això, aquest pròleg, deixi'm que primer es trameti una salutació del rector de la Universitat de Lleida, doctor Jaume Puy, i també de la vicerectora de Recerca i Transferència, doctora Olga Martín, que se n'ha assabentat que venia aquí en aquest acte, no? I m'han volgut que els expressi aquesta salutació i sobretot la felicitació també a tots aquells i aquelles que organitzen aquest simposi internacional. Podem estar ben orgullosos. No cal dir que la Universitat de Lleida se sent molt orgullosa del lideratge exercit per la Càtedra d'Educació i Patrimoni Material dels Pirineus, dirigida per la doctora Sofia Issus, i tot el seu equip, no? Tota la feina que està desenvolupant amb tot el seu equip, el Marc, i les persones que estan treballant amb la doctora Issus, des del 2016, quan a tot allò que té a veure amb la preservació del patrimoni material pirinenc, des de la recerca, la vessant educativa o la divulgació, ja sigui pel que fa a les festes del foc, com és el cas d'ara, que avui ens ocupa, com també altres projectes com l'Espai Natura o les pervivències, culturals del Pirineu. Però també ens sentim molt orgullosos, sobretot, de la capacitat que han tingut i tenen tots vostès, i ara em dirigeixo al conjunt de socis del projecte Prometeus, de cercar complicitats, de treballar conjuntament centres de recerca com la Universitat de Barcelona, la de Perpinyà, Viadomitia, el CIRGOT, no?, del Centre Internacional de Desenvolupament de l'Occità, la nostra Universitat de Lleida, i les institucions públiques com la Generalitat, el Govern d'Andorra, no?, el Consell General d'Aran o la Diputació de Lleida, de dirigir tots aquests esforços entorn d'un objectiu comú, transfronterer, evidentment, no?, d'ençà de la incorporació, com s'ha dit, de les festes del foc del solstici d'estiu als Pirineus en aquesta llista representativa de la UNESCO al desembre del 2015. I sobretot també de captar recursos, és evident, no? És molt important. Ara parlava també la directora general d'Andorra i de fet és que s'ha de destacar aquesta capacitat, diríem, de poder treballar conjuntament diferents països també, no? Som el mateix, en relació al Pirineu som el mateix, no? O som de la mateixa tradició cultural, però en relació a la política som països diferents, no? Però això està molt bé, no? De fet, hi ha algun altre d'aquests projectes també transfronterer que s'està treballant recentment, juntament amb Andorra, Espanya i el Foix, no?, que és el de les esglésies del romànic, el castell de Foix i la seu episcopal, no? La candidatura de les...
la construcció de l'Estat. La construcció de l'Estat andorrà, la idea del coprincipat. Del coprincipat, eh? De manera que també són elements, no? També, que també ens lliguen i la veritat és que gràcies a aquest esforç comú poden tirar endavant i aconseguir, sobretot si tens al davant persones com el Joan Reguant, que és una persona, diguem-ne, d'una capacitat enorme, no?, en totes aquestes qüestions, no? Bé, doncs amb aquest objectiu comú, com és el de reforçar, potenciar un patrimoni comú pirinenc, perquè els Pirineus no separen, bé, ja no cal que insistim en això, però és evident que no separen, no? Que no separen. Avui ens centrem en les festes del foc, mitjançant la recerca, l'elaboració de materials educatius, eines pedagògiques, amb una visió interdisciplinària i participativa, absolutament necessària, com és un bon exemple aquest projecte, no?, de la maleta Fallaire, no?, on s'ha treballat conjuntament amb escoles, o sigui, hi han participat els mestres també i les professores dels col·legis i persones del món de les falles, del territori, els portadors de la festa, no? Aquest jo crec que és un tema clau, no? És un tema fonamental. Aquesta col·laboració estreta entre el món de la recerca universitària i l'experiència, la saviesa de la gent del país, dels diferents països, de la gent que és dipositària de tot aquest saber, que coneix la terra pam a pam. És un tema clau, no? Podem avançar en el coneixement si realment aconseguim lligar aquests aspectes. Si no, una cosa queda en un lloc i una cosa queda en un altre. Però si com en aquest cas, com és el cas també d'aquest projecte, hi ha aquesta no, unitat, i hi ha aquesta humilitat sobretot per part de molts, aleshores tiren endavant, com és el cas, no? I per tant és un agraïment. Sens dubte, doncs, en això és un esforç d'allò que ens identifica, d'un patrimoni del que ens sentim hereus i del que sentim i del que tenim l'obligació de preservar entre tots enfront d'un món que ofega les particularitats, que ofega els matisos i que ofega la diversitat, com estem veient contínuament. Per tant, felicitats i sobretot moltes felicitats també pel programa, eh? I agrair evidentment a tots les persones que vindran aquí a exposar els seus coneixements i a participar en les seves experiències, perquè realment és un programa molt ben organitzat i molt ben elaborat. Moltes gràcies i que vagi molt bé aquestes jornades, aquest congrés. Moltes gràcies. Per finalitzar aquesta benvinguda, l'alcalde de Sant Julià de Cerdanyola, l'Agustí Elias, farà una darrera intervenció de la taula. Molt bé. Ara, per despedir, jo volia expressar un desitjos compartits amb la gent de tot el poble de Cerdanyola i de Bagà, del que esperem que sigui per nosaltres molt important aquest simposi. Per mi hi ha tres vessants importants, tenint en compte que moltes d'aquestes festes, en algun cas no, però la majoria són en pobles molt petits que estem en perill de despoblament i que un element com aquest, sempre, si és molt petit, sempre ajuda i és important que la part científica investigui més amb la festa i amb els seus orígens i com ha funcionat per fer-la molt més interessant, molt més atractiva, que sigui molt més coneguda, no per nosaltres que ja la coneixem, sinó per arreu dels països on forma part. Després, la segona part és buscar un equilibri entre la potenciació més o menys econòmica o turística de la festa, però que mai desvirtuï l'essència primitiva de la festa. I per últim, i també bastant important, perquè nosaltres som la part més oriental de les falles, hi ha gent que ha de venir molt lluny i això provoca un desconeixement entre tots els que ens formem part de la candidatura. I aquí estaria molt bé que pogués augmentar la relació entre els fallaires, dels fallaires del solstici d'estiu i els de l'hivern, i tots plegats que fem una comunitat molt més agermanada i que, per tant, això provoca que la festa es potenciï i sigui coneguda a tot arreu. I donar les gràcies a tothom i, bueno, no sé, ja quedi inaugurat el simposi internacional. Molt bé. Bé, continuen els actes. La taula es retira. Dos ponents de la taula es retiren. Es queda Dolors Clotet al faristol i tres persones a la mesa. Gràcies.
Desde el programa POCTEFA queremos daros la enhorabuena por la organización de este simposio internacional, que esperamos sea de provecho. Os volem donar la enhorabuena per l'organització d'aquest programa internacional. El projecte Prometeus es va organitzar en el marc de la tercera convocatòria del març 2014-2020 amb un pressupost que superava el 1 milió d'euros, dels quals el 65% estan finançats per fons FEDER. Prometeus va suposar una fita pel que fa a la temàtica. La cooperació transfronterera és molt important per posar en funcionament estratègies de transmissió d'aquest tipus de patrimoni a nivell nacional, regional i internacional, i supera d'aquesta manera l'àmbit local. En el proper període de programació 21-27 esperem poder comptar amb aquest tipus d'iniciatives. Sense més a dir, ens agradaria desitjar-vos molta sort per aquest simposi i que sigui molt profitós. Bon dia. 7 persones es preparen a la mesa i Dolors Clotet està al faristol. Bé, acaben de veure la intervenció de la senyora Maya Armendariz, que és gestora de projectes de la Secretaria Conjunta del programa OCTEFA. I tot seguit ja estem acabant d'acomodar, perquè hi ha moltes persones aquí a la taula. I us les aniré presentant tot seguit. Una prèvia que em comenta el Lluís, que és el company que està allà al fons de la taula. És important que ens sentin les persones que estan aquí i les que estan a casa. Llavors, el micro, us hi podeu acostar, d'acord? Quan interveniu, el poseu en vermell, que s'encengui el pilot vermell, i quan no interveniu, que estigui apagat. I així se sentirà perfectament. D'acord. Estem tots a punt? Sí? Perfecte. Doncs, tot seguit comença la taula representativa dels socis del projecte Prometeus. Sí? Les persones que intervindran són la Delaia Moya, directora general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural del Departament de Cultura. No? No? Vostè, vale, d'acord. No, disculpeu. No m'hi veig bé amb les ulleres embromades. Antoni Herrera, sí, correcte, disculpeu. Sí, la senyora Isabel de la Parte, directora del Departament de Patrimoni Cultural del Govern d'Andorra, que els dic per ordre, eh? La senyora Sofia Isús, que és la directora de la Càtedra d'Educació i Patrimoni Material dels Pirineus. Senyora Elisa, vaig bé? Sí, senyora Elisa Rol, responsable del projecte del Patrimoni Cultural de Consell General d'Aran. El senyor Àlex Domínguez, cap de projectes i promoció del Patronat de Promoció Econòmica, no? Val, d'acord. I Àlex Domínguez, vostè? Correcte. El següent el tinc bé, eh? El senyor Xavier Roger, responsable del projecte de la Universitat de Barcelona, que parlarà en nom propi i en nom de la senyora Virgínia Solier, que és responsable del projecte de la Universitat de Perpinyà, via Domitia, que excusa la seva assistència, no pot assistir. I, finalment, la senyora Matilde Lamot, que és representant del CIRDOC. A partir d'aquí, i ara que ja ens coneixem, dispenseu algunes errades, podem començar, si volem, pel senyor Antoni Herrera. Aquesta taula, d'acord, podríem fer unes intervencions que considereu pertinents, que pugui parlar tothom, tenint en compte que som 7 persones. D'acord, senyor Herrera? Penseu, per aquest mateix motiu i perquè entenc que des del Departament de Cultura doncs ja hem marcat una mica quina és la nostra expectativa i la nostra confiança en el projecte i sobretot amb el simposi que comença ara, crec que el més important per mi i per nosaltres seria poder donar veu, la màxima veu possible, doncs al Xavier, a la Sofia i a la resta de representants del projecte. Doncs endavant, la senyora Sofia Isús, si us plau. Bé, bona tarda, saludem a tothom, agrair als que heu vingut presencialment. També saludem aquelles persones que ens estan seguint en streaming, que som uns quants, i que la tecnologia, tot i que la Covid ens ha portat molts problemes, també ens ha acostumat a treballar
a distància que per la comunitat del Pirineu és prou important, perquè en quilòmetres estem a prop, però en hores de carretera estem lluny. I, per tant, benvinguda la tecnologia, que ens permet que hi participin moltes més persones que les que estem a la sala. Per tant, una salutació especial. Bonjour aussi à tous les notre collègue de la France, la Vall d'Aran, amb la representació de l'ISA, evidentment Andorra, que ha sigut el pal de paller, ja sabeu, amb tota la candidatura de les falles a la UNESCO, i evidentment, com ja ho heu dit a la taula inaugural, els socis nostres aragonesos, que en aquest moment no formen part directa del projecte per temes administratius. El projecte POCTEFA, els projectes POCTEFA tenen un pressupost per cada regió, i com que nosaltres érem la cua d'un projecte ja a la tercera convocatòria, Aragó ja no quedava recursos per poder-hi ser. Però hi són, amb esperit, i treballem amb ells, i espero jo, no sé si aquí a la sala hi són, però si no, participen activament en aquest simposi. Si me permeten, jo me posaré farem una mica d'història per arribar a l'actualitat. Després, durant el simposi, parlarem d'actualitat i de present i de futur. A veure, jo, quan me poso a parlar de falles sempre tinc el cor dividit, o no sé si dividit o multiplicat, no ho sé. Però jo sóc fallaire de tota la vida, d'Isil, i he viscut les falles des de que jo tinc memòria, i ho he viscut intensament, perquè, entre altres coses, Isil com Bagà són els dos pobles declarat patrimoni abans que la UNESCO declarat ja Festa Patrimonial de Catalunya, que no s'ha perdut mai, és a dir, que almenys fa més d'un segle que tenim, que s'ha fet sempre les falles, fins i tot en plena guerra civil, i sempre... I per tant, jo tinc el meu record, us explico això perquè el meu record tinc la nit de falles, des de molt petita. Per un altre costat, us dic que estava dividida o multiplicada, doncs perquè per la meva feina a la universitat doncs hem anat evolucionant i vam acabar constituint, amb l'ajuda del Departament de Cultura, d'IDAPA i de la Diputació de Lleida, una càtedra per treballar tot el tema de patrimoni immaterial dels Pirineus i especialment el tema de falles. Per tant, tinc la visió emocional i tinc la visió també cognitiva, els dos aspectes. Clar, l'emocional és el que ens ajuda a tirar endavant. Què és l'emocional d'aquest projecte Prometeus? Doncs que continuem coses que fa segles que se fan, que els nostres avis i revesavis, padrins, com diem al Pirineu, els nostres padrins i repadrins feien, i que nosaltres l'únic que fem és una baula de tota una cadena, una baula que donarà pas als que vindran al darrere. Per tant, en aquest sentit, jo me sento molt satisfeta de poder fer aquest procés. I per això, doncs, quan vam veure la possibilitat de presentar-nos a un projecte Interreg, doncs vam dir, vinga, va, anem a totes. Ja va ser un procés molt bonic, no pas exempt de dificultats, però molt bonic, tot el que va ser la declaració Patrimoni de la UNESCO. Penseu que partim de que la primera trobada de fallaires que vam fer del Pirineu, que el dissabte la farem, però la primera trobada de fallaires que vam fer del Pirineu la vam fer des d'Isil el 2008, no sé si el 8 o el 9, el 9, gràcies Mireia, el 2009, i els fallaires no es coneixien, no sabien, no ens coneixien entre ells. No sabien que a Andorra se feien falles, o que a Sant Joan de Plans se feien falles, o que... I va ser una sorpresa, perquè tothom estimava molt les falles del seu poble, però era absolutament desconeixedor de les falles del poble del costat. I això doncs, ens ha portat a que el començar aquell treball ens va portar primerament a la UNESCO i ens ha portat ara
en aquest projecte Prometeus, que ara els socis, perquè veieu que som uns quants socis, estem portant, no? Què és el que us puc dir del projecte? Del projecte només us vull dir una cosa, perquè cada un parlarà del que està fent, però jo només us puc dir una cosa. És un goig dirigir un projecte amb l'equip que portem. De veritat, jo estic avui, ahir la tarda, tancava un altre projecte Interreg, en aquest cas també amb socis francesos, Andorra, País Basc i Saragossa, bueno, molts socis, no universitats, i us asseguro que no té res a veure amb el que passa amb aquest projecte Prometeus. En aquest projecte és aixecar la mà i tothom està treballant, tothom està compromès, tothom està... És un goig. Liderar un projecte així, de veritat us ho dic de tot cor, és un goig perquè hi ha una col·laboració, una feina, una disponibilitat a fer les coses que veurem els resultats. Jo crec que avui ja és un primer resultat que estem aquí, però quan tindrem el museu i quan tindrem les coses veurem molts resultats. Però us ben dic que és una facilitat de la feina impressionant. D'acord? Bé, jo... Dit això, poca cosa vull dir perquè prefereixo donar la paraula als socis, que ells parlen com estem treballant, com cada soci se responsabilitza d'una part i llavors entre tots fem aquest conjunt i per tant doncs anem parlant de què és el que estem treballant fins a 30 de maig del 22, que queda poquet, fixeu-vos que ja ens queda molt poquet, però que ja ho tenim tot en marxa, el que passa és que ara ens queda allò l'esprint final, començant per la Laia, que està aquí al meu costat, que us explicarà la seva part. Tots estem fent allò l'esprint final per arribar al 30 de maig, tot fet, tot tancat, tot organitzat, i amb la col·laboració de tothom. Jo fa molts anys, jo sempre he viscut, encara que treballo a Lleida, vinc al Pirineu. Jo quan era petita, i perdoneu que parli amb aquest aspecte, però crec que és important també transmetre aquesta part emocional. Jo quan era petita, i m'anava, com que era la petita de casa, la meva feina era anar a guardar la vaca a l'estiu, la vaca que ens donava llet a casa, les altres estaven a la muntanya, per no treballar massa a fora al prat, que era una feina dura, a mi m'assignaven l'anar a portar la vaca a menjar, anar a pasturar la vaca, no? Al matí i a la tarda, primera hora del matí, última hora de la tarda. I quan jo tenia la vaca ja instal·lada al prat, m'estirava al prat i mirava passar avions. I pensava, si algun dia pogués estar amb un avió d'aquests, imagineu-vos una nena de 7-8 anys que somiava fer coses, no? I pensava, I com ho fan aquests avions per aquesta cadena? O sigui, jo era molt conscient de la cadena de muntanyes, no?, que tenim dels Pirineus. I pensava, com pot ser que estem tan lluny i tan a prop? Penseu que Isil és frontera amb França. Per exemple, a casa meva, els amics de casa, del meu pare i de la meva mare, eren de Salou, del primer poble francès. I on teníem la relació era aquí, no era amb... O sigui, teníem potser més relació amb França que amb aquesta part. I pensava, com pot ser que estem tan a prop i tan separats? Doncs això és el que jo, d'alguna manera, he volgut contribuir sempre. Per això sempre hem parlat de Pirineu. Pirineu com a entitat, independentment de que si la frontera ens la posen més amunt o més avall, més cap a la dreta o més cap a l'esquerra. Perquè això ara és així. D'aquí 100 anys potser serà diferent, i fa 100 també era diferent, i en fa 300 també. Per tant, però fixeu-vos, les falles és l'element comú. Hem sigut capaços de mantenir una cosa, una tradició, una manera de fer, que ha superat les guerres, ja parlo ja des dels càtars, que ha superat les guerres, que ha superat les dificultats, que ha superat l'intent d'anul·lar cultures, perquè hi ha estat i encara hi és, ha superat tot això i cada poble ha mantingut la flama, mai tan ben dit, el foc de les falles,
que és el que ens fa, ens uneix a tots. És a dir, estem al Pirineu, d'alguna manera, el que tenim és una arrel a la terra a través de l'element foc. I això és el que avui ens fa que puguem tirar endavant i que puguem fer i puguem reconèixer-nos en aquesta vivència, perquè les falles, i ho sabeu tots els que sou fallaires, no és un espectacle, és una vivència. Llavors, aquesta vivència és el que fa, jo crec, que ha facilitat que en aquests últims anys ens haguem pogut trobar i que haguem pogut fer el projecte que ara, a poc a poc, els socis us aniran presentant. D'acord? Per rememorar aquest foc que estem parlant, us hem posat a la bossa, no porto jo bossa, deixem una bossa, deixem. Us hem posat a la bossa un element de foc. Mireu, us vull remarcar aquest element perquè crec que és prou important. Nosaltres volíem que hi hagués un record d'aquí que fos un element de foc, però clar, les falles tenim l'essència del foc, però som totalment diverses. I la falla que fan a Sant Julià, no Sant Julià de Cerdanyola, sinó Sant Julià de Lòria, no té que veure amb la que fan a l'Es, o no té que veure amb la que fem a Isil, o la que fan a Sant Juan de Plan, o la que fan a Occitània, doncs és molt diferent dins de la mateixa Occitània la que estan fent, per exemple, el tipus amb flors i tal que fan amb alguns pobles, amb unes altres més com nosaltres, és a dir, són molt particulars. Per tant, no podíem posar una falla, perquè si posàvem una falla, la resta... Llavors vam dir, element foc. I, per sort, mira, se va posar en contacte amb mi, per altres coses, una institució de Barcelona, que és aquesta institució que veieu aquí, que es diu Nou Xamfrà, que és una empresa de treball protegit. Aquesta empresa de treball protegit treballa amb persones que per la seva discapacitat no poden incorporar-se al món laboral i llavors ells van agafar una feina que estaven fent a Alemanya, això que ho han portat d'Alemanya. Ells van a les serradores, recullen fusta, treballen aquesta fusta, veieu aquestes barretes de fusta, i posen cera, l'embolcallen, això és un tub de paper de vàter, i després hi posen una metxa i això ens serveix per encendre el foc. Ens va semblar molt representatiu del foc de les falles. No és les falles, però ho podeu. Quan enceneu el foc a casa vostra, ho podeu fer. I si us agrada, podeu demanar a l'empresa i, a més d'encendre, no amb una pastilla que fa pudor, podeu encendre fusta natural i, a més, donareu feina a una sèrie de persones que ho necessiten. Esperem, doncs, que el foc aquest que representa aquesta cosa, el portem a dintre el cor, per poder anar avançant en tot aquest projecte. Moltes gràcies. Ara li donarem la paraula a la senyora Laia Gómez, en representació de la Diputació de Lleida. Hola, bona tarda. Moltes gràcies, Sofia, per les teves fantàstiques paraules. Per nosaltres també és un goig formar part d'aquest projecte sota el vostre magnífic lideratge. La veritat és que és un plaer, juntament amb tota la resta de socis i companys de viatge. Bé, el Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida, com a soci de Projecte Prometeus, participem en l'acció 4. L'acció 4 és l'anomenada divulgació i innovació transfronterera i més concretament en la realització de l'activitat 4.4, que és l'anomenada materials de comunicació i divulgació per a pimes i organismes locals. Enmarcada en aquesta activitat 4.4, es preveu la creació d'un kit de comunicació. Aquest kit de comunicació va adreçat a pimes i a organismes locals amb la finalitat de facilitar el desenvolupament de totes les seves activitats culturals. Els elements que inclou aquest kit, que són els que us presentarem ara, són els continguts i el disseny de la senyalització dels pobles fallaires, les rutes al voltant de la festa i la seva localització, així com un fullet explicatiu i una guia.
per dur a terme aquesta acció, el Patronat de Promoció Econòmica ha contractat l'empresa Sui Generis Comunicació Creativa. Un cop realitzat aquest disseny, es du a terme la presentació a tots els socis, que seria el que realitzarem avui, i en una segona fase, cada municipi rebrà el seu manual d'estil per adaptar-se'l, d'acord? I en una tercera fase es durà a terme la producció de l'esmentat kit. Doncs ara el que podem fer és usar, ja està aquí, perfecte. Aquest és els elements que formen part de la nostra activitat realitzada. Si podeu anar passant. Val. Primer tenim els tòtems, d'acord? Senyalització a través de tòtems, que són aquests panels verticals on es troben les explicacions del poble, seguit de l'explicació de les falles, la ruta i el punt d'informació de la localitat. Veig que no es veu del tot, però bueno, és igual, queda un pelín tallat, faltaria l'última part del tòtem. Perfecte, d'acord? Amb els codis QR i tots els logos dels socis que en formen part. Si podeu passar. Aquí és una imatge perquè es vegi com quedaria el tòtem amb el carrer que el municipi creia bien. És tridimensional, no? Sí. Això és que aquí es veu pla. Després, un altre tipus de senyalització és el panel paret, d'acord? Que és el cartell de paret, que és un suport addicional també, en el que hi ha la mateixa informació que el tòtem, però és un altre tipus d'informació, d'acord? Un altre tipus de format d'informació. Que aquest, si veieu ara la diapositiva següent, correcte, és per que quedi incrustat a la paret. Un altre tipus de senyalització és el panel ruta. En aquest panel és on hi apareix la informació de la ruta fallaire de cada poble i assenyala el seu recorregut, les seves característiques principals i com es viuen les falles cada any, una breu història. Val? I si veiem a la diapositiva següent com és la senyal, d'acord? És aquest panel que s'acostuma a posar, doncs, com veieu a la fotografia, doncs, si el poble té algun mirador o algun punt, algun enclau que valgui la pena destacar. Després també s'ofereix la possibilitat dels indicadors de camins, els indicadors de carreteres, vale? Que seran les senyals que ens indicaran la direcció de la ruta. Vale? I per posar-la al peu de la ruta on comença la ruta en si. Aquí no hi ha més explicació. Una altra, a part de les senyals, aleshores tenim el col·leccionable, que són els fullets dels pobles. Val? Aquest és un fullet personalitzat en el qual s'expliquen les festes del poble i les festes del foc de cada poble fallaire. Val? La cara principal és comuna a tots i a la cara B hi ha l'explicació. I això és un col·leccionable, d'acord? Això del que es tracta és d'invitar al turista, al visitant, a que aconsegueixi el major nombre de fullets possibles per guardar-los. Si passem de diapositiva, aquests són els fullets, passem. I aleshores els embolcalls pels fullets serien o tipus capsa, que és el que tenim aquí a la diapositiva, ¿vale? Que és aleshores tots els fullets que tu vas aconseguint de cada poble que has visitat els guardes en aquesta capsa, o la segona opció, que seria carpeta. D'acord? Això és a elecció de cada municipi, però sempre sota el mateix model d'estil que hem comentat abans. I després tenim un valor afegit que hem dissenyat, que l'hem anomenat el passaport fallaire. I això sí que és per incentivar al turista, d'acord? En el sentit de que el passaport està creat per portar un recompte de totes les visites que tu vas fent a cada poble i que a cada poble fallaire t'hi posin un segell, d'acord? Vindria a ser un símil, per exemple, al passaport del Camino de Santiago. Aleshores, quan tu ja tens el teu passaport amb tots els segells omplerts, depèn de cada municipi, de cada entitat, el que es creï convenient, doncs es pot tenir un obsequi o
un obsequi o el que cregui cada poble que vulgui oferir. I aquest és el kit que tenim en aquest moment creat. Com hem dit, aquesta és la primera fase, la creació. La segona fase serà que cada municipi rebi el seu manual d'estil per adaptar-se al... Ah, perdona, t'he estat donant l'esquena. No, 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 no. I la tercera fase, que serà la, la creació del mateix. D'acord? Doncs fins aquí ja la nostra acció. Només una cosa, eh? El dins del pressupost del projecte Prometeus hi ha tot el que és el disseny. Estem en contacte, clar, llavors, primera, estem treballant amb tres estats diferents. I, a més, per exemple, és a dir, l'estat francès, l'estat espanyol, l'estat andorrà, que cada un tindrà la seva norma de carreteres, tindrà la seva norma de no sé què, però és que, a més, Aragó no té la mateixa legislació en aquest tema que Catalunya. Per tant, nosaltres el que la finalitat, com ella molt bé ha explicat, és intentar, d'alguna manera, la unitat en el que puguem, eh? En el que es pugui, però intentar buscar una mateix, un mateix codi que després cada país, cada zona i cada situació haurà d'adaptar. Dins del projecte, el pressupost no ens arriba per fer tot això, però sí que estem en contacte, eh? Almenys a la part, diguem-ne, de Catalunya, amb les diputacions, perquè llavors siguin les diputacions, que són les encarregades de fer totes aquestes coses, ens puguin ajudar els ajuntaments directament a fer tota la senyalització. A nivell d'Occitània i a nivell d'Andorra, doncs s'haurà d'anar buscant la manera que hi hagi aquest ajut perquè els pobles, els ajuntaments o les MDs de les, dels pobles puguin realment aplicar això. Eh? Perfecte. Tot seguit ens parlarà la senyora Elisa Ros, que és la responsable del projecte del Patrimoni Cultural del Consell General d'Aran. Sí, quan ja fa alguns anys... Bé, agrair les paraules de la Sofia, de que aquest projecte ha vingut tot molt rodat. Per part nostra també compartim aquestes sensacions, no? I dir que la participació de la Vall d'Aran, tot i que és petita dintre del projecte, però quan recordo perfectament el dia que la Sofia amb el Marc van pujar a la Vall d'Aran a parlar-nos encara de l'inici de la candidatura i es va creure realment des del primer moment amb aquesta candidatura i amb la, dintre de les limitacions de que som un país petit amb un pressupost limitat d'apostar per aquest projecte. Dit això, no tenim una funció tan clara com la Diputació dintre del projecte, és més aviat coordinació, difusió, suport. A la Vall d'Aran han arribat fins als nostres dies dues poblacions que han conservat la festa. Les festes de l'Aro o de Taro, com es diu a la Vall d'Aran, són en aquest cas més properes a les que es fan al costat occità. És un gran tronc d'avet clavat a terra i esternat que es crema. I hi ha dues poblacions que han arribat, com he dit, Les i Arties. Sabem que en un passat, el segle XIX, es celebrava aquesta festa a totes les poblacions araneses, però al llarg del segle XIX es va anar perdent. Un altre aspecte important és aquest de coordinar amb els ajuntaments, les escoles, per transmetre la festa i també les associacions. En el cas de la Festa Les, està molt consolidada, és una festa que no s'ha interromput mai i, per tant, té una associació potent. Demà estarà aquí l'Esther Cirat com a representant de l'associació. El cas de Fies sí que hi va haver uns anys que es va perdre, però ja des dels anys 60-70 es va recuperar
I jo penso que tant la declaració d'UNESCO com el projecte ha servit per donar força i consolidar aquesta festa. També s'ha creat una associació i comencen a caminar sols, no simplement amb la celebració, que com dic ja porta molts anys, sinó amb establir unes normes, en posar-la en valor i en, jo penso també en què el poble se senti orgullós de celebrar i de conèixer el significat de la festa. Són aspectes també importants. És a dir, és molt important donar a conèixer la festa al visitant forani, però també és molt important, i aquest, en aquest aspecte estem treballant, que és que la gent, la població local, se senti orgullosa i sàpiga el perquè de la festa. I és en aquest aspecte que estem treballant bastant. I dins d'aquesta mateixa línia, destacar, i crec que és un element molt important per la preservació de la festa i la transmissió de la mateixa en el futur, és que hi ha dues poblacions que estan treballant amb la recuperació en aquests moments. Una és el poble de Betrent i l'altra és el poble de Bausent. Bausent aquest any ha celebrat, després de quasi 80 anys, altre cop la festa. És un aspecte, jo penso, molt important per les generacions futures. I bé, ja no tinc res més a dir. Agrair a tots vostès que estiguem aquí i aquest aspecte que també s'ha dit, que és l'intercanvi, perquè potser no coneixíem com era la festa amb altra, a la vall del costat o la de més enllà. Moltes gràcies. La senyora Isús demana la paraula. Només una puntualització. Perdoneu que vagi fent puntualitzacions. Jo crec, Elisa, que a més de tot el que has dit, hi ha un aspecte també que intentem cuidar molt al Prometeus, que són les llengües. Sí, tenim una diversitat de llengües molt important i no podem perdre aquesta diversitat. No ens podem permetre el luxe de que ens quedem amb les llengües més parlades i les altres no. Tenim un occità variant aranès, que és la que es parla, amb un vocabulari molt ric respecte a les falles i que aprofito per dir-vos que quan treballem en la part pedagògica, a les escoles, amb la maleta fallaire i tot el demés, aquest és un dels elements que treballem intensament, que és la riquesa dels nostres llenguatges. I, per tant, aquí la Vall d'Aran fa un paper molt important perquè tot el que estem fent està, evidentment, en occità de la part francesa, en francès, en català, en castellà, però també amb occità variant aranesa. Sí, sí. I per tant ens interessa, i fins i tot sempre animem també els de la part d'Osca, doncs que també recuperen la seva parla, perquè hi ha alguns pobles que associen també a les escoles treballar tot el tema de la llengua amb el tema de falles, perquè són patrimonis viscuts. Sí, des de la Vall d'Aran agraïm molt aquesta sensibilitat per les llengues del projecte i especialment, evidentment, en què es tingui en compte l'occità, però sobretot també en què no sent occitanoparlants, com a mínim des de la Universitat de Lleida, però hi hagi aquesta sensibilitat en distingir que dintre de l'occità hi ha molts occitans, hi ha moltes variants, i que no sigui un únic occità, sinó que hi hagi aquesta diversificació. Això també, des del Consell General, s'ha valorat moltíssim. Moltíssimes gràcies. Ara és el torn del senyor Xavier Roger, que és el responsable del projecte de la Universitat de Barcelona, que parlarà en representació pròpia i en representació de la Universitat de Perpinyà, perquè la persona que havia de venir a excusar la seva assistència. Bé, doncs, moltes gràcies. Bon dia. Bon dia. Una salutació entre els meus amics de Vall d'Aran. Buenos días para las personas parlantes. Bonjour. S'il y a des personnes qui nous écoutent d'autres côtés de la Pyrénées, bonjour. En occitan, en veritat, Gascogna.
Bona tarda també en aragonès, no? Perquè és una llengua molt minoritària, però que també hem de defensar aquest pluralisme lingüístic que ara s'estava referint. Bé, és tot un plaer i una satisfacció ser aquí, perquè no sabíem molt bé si seríem, perquè la pandèmia ens ha jugat doncs, una mala passada a tots i interromput la nostra vida en molts aspectes, però aquesta jornada ja prevista fa temps, corrien el risc de no poder-se fer i al final es fan en aquesta modalitat dual, no? Plens de tecnologia doncs, per aquí. No? O sigui, quan he arribat he vist tanta tecnologia, doncs, m'espantava, no? Dic, quin munt de tecnologia, però gràcies a això podem estar presents en molts altres, en altres llocs. Certament portem una mascareta i gairebé no ens podem reconèixer. Jo gairebé no et reconeixia, perquè ens veiem per pantalla últimament, no? I tenim la imatge a pantalla, no? La pantalla és un món fascinant en què un es veu a si mateix, també, no? O sigui, això normalment no passa, jo ara no em veig a mi mateix, però en pantalla un es veu a si mateix i veu els altres sense mascareta, no? La presencialitat té l'avantatge que també ens ha fet venir aquí, jo no havia estat tampoc mai doncs, en aquestes valls, i veure tot allò que en diem doncs, com l'esperit, deduir l'esperit dels llocs. Els llocs on es desenvolupa aquí, en aquest poble, la nit de Nadal, avui no és la nit doncs, de la falla, evidentment, però on es desenvolupa una de les festes més fascinants, no?, que hi ha en el món, les festes de les falles doncs, del conjunt dels pobles del Pirineu. I veure un territori ens permet també aproximar-nos a coses que, com deia l'alcalde d'aquí abans, doncs, a veure les seves dificultats. No? Ell ens referia doncs, al despoblament, a les dificultats de viure en un medi que vist des de l'altra banda doncs, és el medi en què tota la gent, doncs, jo soc de Barcelona, però la gent doncs, de Barcelona que va i veu doncs, que bonic el paisatge, tal, però és molt diferent viure en un medi, sentir-lo, explotar-lo, les necessitats. Si hem de preservar aquest patrimoni natural, patrimoni cultural, patrimoni material, però sobretot, sobretot els seus habitants, les seves formes de vida, perquè són els que mantenen aquest medi. Aquests dos anys que hem passat de la pandèmia hem pogut veure l'importància que té el patrimoni. Quan alguns pobles, no tots, perquè depèn, les estratègies han estat diferents, no? Però no han pogut cremar les falles, hem pogut veure la importància que aquesta... Jo crec que és quan més s'ha vist la importància que tenien aquestes per tots nosaltres, per cada poble que no es feia, no? A l'est, quan no es feia, no? Els pobles us sentíeu orfes de les relacions socials que aporten les festes, de tot allò que aporten, no? I de tot allò que ens fa sentir membres d'un poble, d'una comunitat, de Cerdanyola, de Bagà, o dels 63 pobles i dels altres doncs, que celebren la festa també, però no estan en la candidatura. No? I jo crec que, per tant, aquest fet de fet temps de pandèmia ens ha fet situar, no, la, més que mai, la importància que té el patrimoni immaterial, que per algun doncs, són unes festes, no? Són les festes, sí, però són l'essència d'una comunitat, són allò que ens dona vida, allò que ens marca el calendari al llarg de l'any, allò que ens marca d'alguna manera tota la dinàmica de la vida social. Les festes són molt més que un dia, Són allò de que ens situa en una família, la relleu generacional, l'amor, el matrimoni, la comunitat local, l'organització social, les associacions de fallaire, les associacions dels municipis, el control del medi, la població, els elements naturals que ens representen, els símbols, no? I les falles, i les diverses denominacions de les falles, no? Parlem de falles, però són falles, aros, brandons, etc. Són ara un element internacionalitzat per la declaració UNESCO, però sobretot, sobretot, són la festa de cada poble. Està molt bé que les compartim, està molt bé doncs, que li fem aquest sentiment doncs, patrimonial, general, i això ens dona força col·lectiva, però sobretot només tenen sentit perquè són de cada poble i són viscudes i sentides amb aquestes emocions, no? Que quan parlava la Sofia jo crec que gairebé ens transmetia l'emoció, no? D'alguna manera, doncs, per això que representa. I res com veure un moment doncs, en una plaça, en un poble, doncs, de veure aquell moment intens en què comença a cremar. És una cosa doncs, fascinant. Pels que no som d'aquests pobles, ho és. Ara m'imagino encara molt més, és difícil de veure pels que no ho són. No? Bé, el projecte Prometeus és un gran projecte. No és un projecte fàcil de gestionar, com tots els projectes. Som gent doncs, d'universitats que tenim uns
les funcions doncs, de recerca i de didàctica i divulgació pel costat de l'administració, que té l'obligació de fer accions concretes, d'agents d'associacions, de gent d'una banda i l'altra de la frontera, que fins i tot doncs, parlem llengües diferents i ens entenem perfectament, però de vegades hem de fer traduccions doncs, entre uns i altres. Però, com deia la Sofia, ha estat per mi ha estat un plaer doncs, participar-hi, perquè és un projecte que, malgrat la pandèmia, malgrat que no ens hem pogut veure moltes vegades, ha creat unes relacions fortes d'amistat amb persones que jo no coneixia, però en el qual s'han pogut establir uns llaços, jo crec, entre tots, no? Cadascú doncs, amb el seu àmbit, no? I no sé comparar amb projectes, amb d'altres projectes. La Sofia diu que aquest era millor, però no sé, jo això suposo que depèn, no? Però, en tot cas, la complementarietat ha estat important i jo crec que, en tot cas, ha estat i és i continua sent fins al final un projecte significatiu. Jo vinc, com s'ha dit, en nom de la Universitat de Barcelona. Estem dins d'un grup de recerca que ens dediquem a recerca doncs, en patrimoni immaterial i en aquest cas doncs, estem en aquest projecte no per una recerca. A vegades mira la universitat doncs, que fa recerca si es guarden en llibres i apunts i en llibres i articles en revistes que gairebé no llegeix ningú, o llegeixen només els especialistes, no? Sinó que estem amb la idea de retornar al patrimoni, de retornar, perdó, a les nostres recerques i això és el que una banda, doncs jo crec que és el més, de les coses més satisfactòries que podem fer a la universitat, no? Aquesta reciprocitat, no? Vull dir, estudiant i analitzant i ajudant amb allò que veritablement no és. Aquí entre el públic hi ha dues persones doncs, que col·laboren doncs, per part de la universitat en el projecte, la Mireia Gil, que molts coneixereu perquè s'ha passejat per molts pobles perquè està fent la tesi sobre les festes del foc, i en Lluís Velles, que està participant en el projecte del Museu Virtual. El projecte és un projecte compartit, però com s'ha dit, cada soci té unes responsabilitats. A l'UB ens encarreguem, a la Universitat de Barcelona, sobretot dues accions. Una és la creació d'uns estudis sobre patrimoni immaterial d'àmbit pirinenc, és a dir, per donar eines doncs, de coneixement i de formació en la gestió de les festes i la gestió del patrimoni immaterial. És un projecte doncs, que vindrà segurament a la finalització del projecte, estem dissenyant-ho, i sobretot el projecte que ens ha portat més hores i ens portarà més hores, que és la creació d'un museu virtual sobre les festes del foc. Aquí hi havia una presentació que no sé si podeu connectar. El projecte virtual que ja podeu veure en línia, prometeus.museum, estava previst per més tard, però la pandèmia ens va agafar, llavors vam dir per què no fem una acció d'urgència, no? Aquest any que no es podrà fer la festa, que com a mínim tingui, no es podrà fer per... No sabíem si es podria fer, no es podríem fer. El 2021, el 2020 tot eren incògnites, no? Però llavors vam llançar i fer ràpidament dos mesos en ple confinament una acció d'urgència en què vam configurar una mica el que és aquest projecte que podeu veure. Si passes una mica, els museus virtuals n'hi ha molts al llarg del món, però cada vegada n'hi haurà més, perquè és una forma de preservació, això és d'Alemanya, és una forma de preservació una mica del patrimoni immaterial. Patrimoni immaterial és molt difícil de convertir-lo en exposicions, en museus, és molt difícil perquè res no pot fer viure'ns la festa a la plaça. No? Llavors, doncs, en aquest moment, i la pandèmia ha llançat nombrosos projectes, com aquest, el següent, passar, no? Aquest doncs, de Canadà, en què intenten doncs, veure accions diverses doncs, en quant a la preservació del patrimoni immaterial. Endavant. Les característiques del nostre projecte és que és un projecte que no està vinculat directament a un museu físic, no? Sinó que és un projecte creat de moment amb els socis, però que després s'haurà de gestionar d'una altra manera i sobretot pels seus principals protagonistes. És un projecte multilingüe, en català, castellà, francès, occità i anglès. És un projecte que es basa en una idea de museologia participativa, és a dir, que participi al màxim de gent doncs, de comunitat, d'alguna manera, amb exposicions doncs, en línia, evidentment,
amb una entrada que tindrà convencional i també doncs, amb unes certes visites guiades doncs, que es podran fer en certa teatralització, també amb activitats en línia que hi haurà, i un museu, falta una U, un museu infantil que també contindrà recursos i activitats i que complementa doncs, amb l'acció més didàctica que porten a terme els nostres companys de la Universitat de Lleida. Endavant. Quina és les característiques tècniques? No vull entretenir, però és una web doncs, que pretén ser molt dinàmica. Qui ho porta més és qui no ha pogut venir, que és la Universitat de Perpinyà. El projecte és construït per tots, no? Això en continua reunió, la setmana passada estàvem reunits, no? En fotografies, vídeos, alguns vídeos immersius, amb la possibilitat d'integrar també materials pels usuaris, molt interconnectat en xarxes socials, no? Endavant. I que constarà d'una sèrie d'espais, tal com està dissenyat, una exposició general doncs, de referència, un mapa interactiu on hi haurà tots els pobles doncs, se celebra i que podrà aportar doncs, una pàgina de cadascun dels pobles doncs, perquè puguin també ells mateixos aportar els materials o donar a conèixer. Hi ha molts pobles que ja tenen i moltes valls doncs, que ja tenen les seves pròpies pàgines, simplement es tractarà un enllaç, però n'hi ha molts que no. No? D'alguna manera, també la idea que hi ha exposicions temporals, un museu infantil i una forta interacció amb xarxes. Endavant. Podem veure endavant a la següent. A continuació, algunes de les pàgines actuals que permet veure una mica doncs, com actualment està dissenyat, però que en el futur doncs, serà diferent. No? Agafar la captura és la part en castellà, però està en els 5 idiomes que deia. No? Això, la idea de festa continua endavant només per passar i el mapa interactiu, en què llavors clicant es va a cadascun dels llocs on es celebra la festa. Si seguim passant, veurem més exemples doncs, de com endavant ja només acabar de passar no? El cercador, una mica endavant, que està repetida, la interacció amb les xarxes socials, que li deia, és que és possible veure tot el que es diu doncs, sobre les festes del foc en les diferents xarxes socials, mitjançant un mecanisme tècnic. Si seguim, veurem doncs, més que endavant, bueno, el museu infantil, etcètera, etcètera, ja podem anar passant ràpid. I una mica doncs, aquests recursos que permeten veure una mica doncs, com està plantejat. Bé, això és tot, bàsicament, no? Un museu mai podrà fer sentir la festa, sigui com sigui, mai podrà substituir aquelles emocions que deia la Sofia, i el fet de que cada poble es pugui doncs, sentir orgullós d'aquella doncs, festa, d'aquella celebració. Però serà l'element que permetrà documentar i preservar amb sistemes actuals els diferents elements de la festa. Una festa del foc que no es perdrà, no pateixin. L'amenaça en el passat hi era i va ser-hi. En aquest moment la festa té molt bona salut com un fest que crema i que serà present doncs, per les generacions futures, perquè hi serà, o no hi serà, però hi serà sempre que els propis habitants, que sou vosaltres, vulgueu que se celebri perquè us dona identitat, orgull, sentit de pertinença a unes comunitats locals autèntiques protagonistes d'aquestes festes. Bé, perdoneu que potser m'he allargat massa i ara m'haig de continuar allargant perquè haig de llegir el text que ha enviat la nostra companya Virginie. Sí, crec que millor que ho llegeixi ella perquè està en francès. I així jo ja no parlo tant. Voilà. Alors, donc c'est de la part de Virginie Soulier. Virginie Soulier... De la part de Virginie Soulier, professora de museologia a la Universitat de Perpinyà, no ha pogut venir al simposi, però subratlla que la Universitat de Perpinyà està compromès activament en l'acció de conceptualització i de producció del Museu Digital Prometeus, que vol col·lectar, documentar i valoritzar les pràctiques i memòries de les festes del foc. La nostra responsabilitat consisteix en inventar-nos un equipament museogràfic autònom i que afavoreixi els intercanvis transfronterers
intra i comunitaris gràcies a estratègies de comunicació innovadores. No es tracta només de constituir un inventari en línia o una única exposició virtual, sinó fabricar un equipament que demostri la dinàmica d'aquest patrimoni i l'actualitzi. L'objectiu és que es converteixi en una eina pels actors. Per aquesta raó, treballem amb el conjunt dels socis sobre la patrimonialització immaterial, el procés del qual és recent i poc conegut, i ens recolzem en els fonaments de la museologia social per crear un museu participatiu i evolutiu que s'adapti al territori i a les diverses comunitats. Desenvolupem actualment un pla d'interpretació d'aquest patrimoni cultural immaterial per entendre el concepte del museu i pensar el conjunt de l'aproximació en temes de comunicació respecte als diversos públics, tant a nivell local com turistes. Quatre orientacions s'han anat implementant: testimoniar, documentar, compartir i transmetre. El nostre objectiu és elaborar espais de relats i d'intercanvis pels actors de les festes, eines pedagògiques perquè es coneguin i puguin transmetre les pràctiques singulars de les festes, però també experiències immersives i lúdiques que ens fan descobrir i viure aquestes festes tot respectant l'esperit de les contes pobles. A més, aquest museu també és per mi un museu que s'adreça als nens i nenes i un laboratori dels públics i de la recerca en PCI. Hem fet amb els estudiants un web documental sobre els reptes actuals de les festes dels brandons i hem concebut l'aproximació museogràfica de l'exposició de referència. Han vingut professionals per fer vídeos, fotos aèries i amb drons i a 360 graus. De fet, aquest museu vol explicar aquest patrimoni viu i avançar amb els actors d'aquest patrimoni. Un cop avançat la conceptualització d'aquest museu, voldríem compartir aquestes idees amb representants de les comunitats i els pobles per conèixer la seva opinió i les recomanacions que ens podrien fer. El museu s'hauria d'inaugurar a l'abril del 2022, en principi, i esperem que respongui a les pràctiques i expectatives dels actors i dels públics que el faran viure. Us desitjo un simposi ric. Virginia Soria. Moltes gràcies. Recordem que la senyora Soria és la responsable del projecte de la Universitat de Perpinyà. I tot seguit prendrà la paraula de nou la senyora Matilde Lamot, que és la representant del CIRDOC. Si us plau, si us plau, madame. Dones i senyors, adixats, donc, que soy her heureux de poder estar present, oui, et de partager aquests 13 dies d'abús. Cyril Gispert, le directeur général du CIRDOC, Institut Occitan de Culture, et Jean-Jacques Casteret, le directeur délégué de l'Ethnopole, qui m'a demandé de plan voulait représenter le nostre établissement en qualité de cargade de mission du programme Prometheus à opérer d'aquest acte inaugural du symposium. Je bascule en français. Donc, je suis Mathilde Lamotte, chargée de mission du programme. Soc Mathilde Lamotte, responsable del programa Prometheus en l'Institut d'Occità de Cultura, creat per les regions d'Occitània, Nova Aquitània, per l'Estat i altres organismes públics. És un organisme públic amb vocació nacional i internacional que s'encarrega de la salvaguarda i del coneixement de la cultura occitana. També està destinat a dinamitzar el territori i la cooperació de col·lectius territorials
Per tant, té, per una banda, la gran mediateca occitana a Béziers i el pol occità desenvolupat a Pau, a Béarn. Per tant, estem molt orgullosos de ser portadors d'aquest projecte amb els altres socis del programa POC-EFRA. Molt enriquidor gràcies a aquests intercanvis, a aquestes trobades de construcció comuna. I aquest programa també és interessant perquè ve a perllongar unes polítiques, a confortar unes polítiques que ja s'han implementat en els territoris pirinencs, sobretot pel que fa a la banda d'Occitània. Per salvaguardar la llengua i la cultura occitanes, per basar-nos en aquests recursos documentals d'inventariat i posada en valor del patrimoni i en l'àmbit digital, també. És a dir, que de manera molt concreta, el nostre establiment col·labora en la realització d'una maleta pedagògica per un ús escolar i l'associació Gustau Comenges, que coneixereu més endavant i que treballa en col·laboració amb la Universitat de Lleida, en la producció d'aquesta maleta educativa, també treballem a nivell universitari internacional per donar valor al nostre patrimoni amb Universitat de Barcelona, de Lleida, de Perpinyà, de la ciutat de Pau, especialment, per tenir totes les imatges del Xavier Roger, perquè també col·laborem en aquest museu virtual en les diferents exposicions que es presentaran pel que fa a la col·lecta recollida de dades, fotografies, vídeos, perquè fins ara teníem molt pocs documents per posar en valor els brandons, les falles de Sant Joan, del costat francès. Així que tindrem aquest mòdul de posada en pràctica de les falles, en el qual convidem les comunitats a participar. De la banda francesa és molt important perquè estàvem al moment en què estàveu vosaltres, el 2008 o el 2009, i podrem obrir aquest espai. També hi ha un tutorial per fabricar una falla, és a dir, explicar el saber fer relatiu a la transformació d'aquest arbre, d'aquest brandon, d'aquesta falla, i estem fent un curtmetratge per explicar com es fa. També tenim un documental web fet amb la Universitat de Perpinyà per presentar testimonis de gent, també alcaldes, polítics, voluntaris, homes i dones representatius del territori de Comenge i de la Bagús, per tal que els actors de la pràctica se sentin representats i que els puguem donar veu, finalment. Per altra banda, com a centre de recursos documentals d'Occitània, aquest programa i aquest museu ens donaran l'oportunitat de conèixer el territori occità, les falles, els recursos històrics, alguns dels quals estaran exposats al museu i ens permetran valorar les pràctiques contemporànies del Pirineu i tindrem un inventari que començarà per un cens dels pobles que practiquen aquesta tradició i això ens permetrà observar la vitalitat d'aquesta pràctica, encara que en alguns llocs estigui una mica amenaçada. Però sí que tenim uns 100 municipis que tenen per costum celebrar la Festa de les Falles i això ens permetrà revelar una comunitat de pràctiques que fins ara encara no es veia molt i això ens permetrà ser conscients de la nostra
identitat. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. No sé si a la taula hi ha algú que vulgui fer alguna intervenció de resum, de conclusió. Doctora Isús. Sí. Per no intervenir, ho sento, eh? A veure, com veieu, la feina és diversa, tenim molts objectius, els anem acomplint. Respecte al museu, jo voldria dir un parell de coses. Primera, que l'equip que treballa al museu més intensament és Universitat de Barcelona, Universitat de Perpinyà, CIRDOC, ja ho veieu, que són els tres que estan més plenament, i que dintre d'aquesta funció del museu, Universitat de Barcelona, és qui aporta més el coneixement, diguem-ne, la documentació del museu. La Universitat de Perpinyà és qui treballa la museïtzació, és a dir, com aquest contingut, tot el que ho treballen tots junts, eh? Però la responsabilitat és més de Perpinyà i del CIRDOC, que és tot el tractament tecnològic que després això ha de tenir. Per tant, com veieu, la feina és molta. Ens quedaria una part que ja presentarem durant la jornada, no m'hi estendré ara, que és la part educativa. Aquesta part educativa que estem portant directament des de la Universitat de Lleida a través de l'equip de la càtedra, el Marc Ballester, que està aquí i que està col·laborant amb tot, i l'Ares, que s'ha incorporat fa poc a l'equip i que està començant la tesi doctoral també amb temes d'aquests, d'acord? Però no vull també oblidar-me de la feina que fa la Universitat d'Andorra, el govern d'Andorra, Dic perquè abans ha parlat com a directora, però la Isabel és directora i, a més, és també fins ara, fa poc que no era la directora, era la tècnica que portava el projecte. Per tant, jo, si amb el permís de la moderadora, li passaria la paraula a la Isabel, que ens explica una mica la funció que fa el govern d'Andorra també dins del projecte. I després parlarem de la Generalitat, perquè la Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura, és l'encarregada d'organitzar aquest simposi. Per tant, després haurem de parlar no tant com a representació política, sinó que Antoni, sinó tu, cridarem el Pol, perquè és el que se ho ha treballat profundament, Pol? D'acord? I expliquem també aquestes altres parts, d'acord? Vinga, Isabel, si vols. Sí. Gràcies, Sofia. La veritat és que estic més còmoda parlant tècnicament, perquè fa molt poc que soc directora del departament. De fet, és el meu primer acte públic. I que bé que ha estat en aquest poble tan bonic i per aquest tema que tant ens apassiona a tots. Més que parlar de l'aportació del govern d'Andorra, direm quina és l'estratègia d'Andorra vers la salvaguarda de les falles en el nostre petit país. La veritat és que tot aquest procés de declaració de llavors va iniciar un procés participatiu, col·laboratiu molt intens, que s'ha traduït en la creació d'una taula nacional de fallaires en la que institucions, administracions públiques i fallaires dels diferents pobles, de les diferents parròquies que diem Andorra, doncs es trobem i decidim sobre, de fet decideixen els fallaires que volen fer en la seva festa i nosaltres els acompanyem, els recomanem, no? I junts designem l'acció de promoció i aquesta estratègia dins del país a les escoles. Ara s'afegirà tot aquest treball, que serà tot el que ve de Prometeus, serà un important afegit a el que ja estem fent i, a més, és un mirall interessant per nosaltres. La creació del museu va accelerar un projecte nostre de fer una web nacional pensada també per donar informació al museu virtual, que és aquest museu de tota la comunitat fallaire dels diferents estats. Per tant, el govern d'Andorra el que vol, suposo, com totes les institucions, és que en aquest patrimoni cultural viu, que és el patrimoni cultural immaterial, doncs continua estant viu i que sigui, doncs, crec que ho expressàveu molt bé tots vosaltres, és aquest element vivencial, és aquest element identitari, és aquest element cohesionador, és aquest element que pot ser també un element vehiculador d'una educació, d'uns valors, i és el que treballem i volem, i ho fem conjuntament amb els països. Per nosaltres això és una experiència fantàstica, que l'estem traslladant a altres àmbits, que és allò que comentava de la governança participativa, que és el nostre horitzó de treball, perquè difícilment treballarem el patrimoni cultural en la seva integritat, en la seva immensitat i en la seva diversitat, si no ho fem d'una manera col·laborativa, participativa,
perquè sigui sostenible i sigui realment una experiència interessant per tothom per conservar-ho, simplement això. I dir que és un plaer treballar amb aquest equip, igual que és un plaer treballar amb els fallaires, tant els d'Andorra com tots els que estic coneixent, tots els actors de la festa, que realment és un plaer a nivell professional, però també a nivell personal. Gràcies. Crec que, senyor Jesús, crec que el Pol no sé si us farà cas, eh? Aquest guió està viu, ja ho veieu, eh? Abans ens hem equivocat de noms. Ara fa poc li estava dient al Pol, escolta, faig preguntes per arribar a l'hora i em deia, no, millor que no. I ara segurament et tocarà parlar, no sé. Com ho fem això, doctor Jesús? Parla el Pol o parla l'Antoni Herrera? Jo, a part, ja tindrem ocasió de parlar-ne durant aquests dies, eh? Demà i demà passat, fins i tot a la trobada de Fallaires, però... la tasca, jo el que vull remarcar és la tasca de la Generalitat. La Generalitat en el primer projecte que van presentar, que no ens van donar, però no ens van donar no perquè no estés el projecte prou ben fet, eh? No ens el van donar perquè té uns equilibris polítics i en aquell moment doncs, el pes de la part francesa era molt menor que la part, diguem-ne, de l'estat espanyol i això ens va desequilibrar el projecte. Llavors, el mateix POCTEFA ens va recomanar tornar-lo a plantejar, més o menys igual que el teníem, però buscant més participació de la part francesa. Però, i llavors, us explico això perquè quan vam presentar el primer projecte, qui liderava el projecte era el Departament de Cultura. Per tant, el Departament de Cultura ha tingut un pes molt important en aquest projecte, que no l'ha liderat aquesta segona vegada, perquè aquesta segona vegada ens vam tenir que presentar sota l'àmbit de la recerca i, per tant, llavors havia de ser una universitat que liderés. Si no, és a dir, jo estic de líder de casualitat, passava per allí. Perquè qui va fer el projecte i qui el va treballar profundament és el Departament de Cultura. Llavors, el Departament de Cultura es va quedar, diguem-ne, dins d'aquesta distribució de tasques que vam fer, tot el que és l'organització d'aquest simpòsim. I clar, jo no sé si vosaltres, els que heu organitzat alguna vegada actes com el que fem aquí, sabeu el que implica darrere. Els que no ho heu organitzat, us expliquem. És a dir, això que ara sembla aquí no res, porten mesos i mesos, i si no li preguntem al Pol, el Pol i el seu equip, jo dic el Pol perquè sempre ha sigut la cara visible, no? El Pol i el seu equip treballant intensament des dels ponents, els llocs, els no sé què, el material, el buscar les persones, ho fem virtual, ho fem híbrid, ho fem presencial, ara ens semblava que sí que ho podíem fer, tornava a pujar la Covid, tornàvem a tirar enrere, i tornàvem a dir no sabem com ho... És a dir, hi ha una feinada impressionant. No sé si tu, Antoni, vols dir o si vol dir el Pol, explicar una mica com heu preparat el simposi, amb quina... Gràcies, Sofia. De fet, el bàsic era que des del Departament de Cultura, però bàsicament des de, com us deia abans, des de la nostra direcció general, una direcció general que li comentava a la Isabel quan he arribat o li recordava que, bueno, que és la més petita del Departament de Cultura. Bueno, ara tenim algú que ens guanya. Tenia una nova direcció general que només té dues persones, però això ja... però està cridada a fer grans projectes en temes de tecnologia i cultura. Doncs des de la direcció general, amb les persones que en els últims anys, en els últims i en els anteriors anys, han anat passant, el Lluís Puig, la Maria Àngels Blasco i ara doncs, la nostra nova directora general, la Adelaida Molla, doncs, que ha recollit des del primer moment aquest testimoni i ha cregut també amb la necessitat d'impulsar aquesta activitat. Per altres coses, perquè bueno, és la nostra obligació, és una necessitat i és la nostra obligació com a administració, estar al darrere d'iniciatives com aquestes i poder tenir doncs, aliatges, col·laboracions amb entitats, amb ajuntaments, amb universitats tan potents i amb altres estats tan potents en aquesta matèria com aquests que avui aquí
estan representats i, com us deia en la primera intervenció, perquè al capdavall la cultura, afortunadament, és una d'aquelles coses que no hi entén de fronteres físiques, polítiques, etc, i que al final és un nexe d'unió, com està vist i demostrat. Aquest simposi, bé, al final, més enllà de ponents, de temàtiques, etc, que són fonamentals, evidentment, amb aquesta activitat, a mi el que m'agradaria o el que voldria destacar és aquesta part que també la Sofia i algunes altres de les persones que m'han precedit doncs han destacat, i són les persones. Vull dir, sovint parlem de funcionaris, bueno, és un terme molt genèric, però pel nostre departament, per la nostra direcció en general, aquest sinònim de funcionari és un sinònim de compromís. Ho hem comprovat, el Pol ha estat el nostre tècnic de referència en tot aquest procés. Avui també tenim l'Oriol Cendra amb nosaltres, que està donant suport, però avui a casa, a Barcelona, han quedat tota una colla de gent, com la Cristina Sanchís, que és la cap del servei, com la Verònica Guard, com els antropòlegs que treballen amb nosaltres i molta altra gent, també des de la part administrativa. Ho sabeu, la quantitat d'informes i de coses que he hagut de signar les últimes setmanes perquè fóssim aquí, perquè tot això fos possible. Bé, només faltaria. Per tant, al final és una feina de col·laborativa i és una feina d'equip que, en definitiva, no està tan lluny amb aquesta feina col·laborativa, amb aquesta feina d'equip i amb aquesta il·lusió, perquè al final falles porten aquest component d'il·lusió. Vull dir, fa goig escoltar a la Sofia, quan ens explica i quan ens acosta i quan ens fa partícip de tota aquesta il·lusió i de tota aquesta alegria, recordant tot plegat. Doncs, en definitiva, ja us dic, és això, un treball dur, un treball d'equip i un treball de professionals que, de vegades, sovint també sense horaris, o sigui, que de vegades quan us recordo que quan us parlin de els funcionaris, no sé què, vosaltres heu de recordar que avui, aquí i aquests dies, també heu conegut a funcionaris que tenen molt clar per què i per qui treballen, en definitiva, per la ciutadania i, en definitiva, per la cultura, en aquest cas. I la resta, bueno, la història la tenim damunt de la taula, la tenim en el programa, la tindrem aquests dies amb les persones que avui ens acompanyen i que durant la propera hora i durant els propers dies ens acompanyaran i ens aportaran el seu coneixement, les seves idees, les seves voluntats i en definitiva el que volem és que això sigui un pas més per la consolidació, pel coneixement, per la protecció d'una activitat patrimonial immaterial tan important, com ja ho va reconegut la UNESCO, com són les falles. Moltíssimes gràcies. El senyor Jesús, demana la paraula. I per tancar una mica, a part de les preguntes i les qüestions que hi pugui haver, no puc deixar de parlar dels que ens acullen. I, per tant, aquí me dirigeixo als dos alcaldes, no sé si no veig... Ah, és que me tape! Als dos alcaldes i al Xavier Pedrals, que ha sigut aquí el que ha estat el que... Sempre quan se fa un cuinat, hi ha algú que és el que vigila l'olla, no? Que bulli bé i que se vagi cuient a poc i anar integrant totes les coses. I aquí el cuiner, que ha vigilat l'olla, ha estat el Xavier, però jo he estat 8 anys presidenta de l'AMD, del meu poble, i per tant sé el que és per un poble petit una organització d'aquest tipus. D'acord? Agrair, per tant, moltíssim als dos ajuntaments, perquè sabem que això implica... No és com una ciutat gran, que els ajuntaments tenen tècnics per les coses i tal, amb un poble petit com és Sant Julià o és Bagà,
vol dir comprometre tot el personal que tens a l'Ajuntament, totalment, no? Matí, tarda i nit, organitzant coses, fent coses, comprometre el pressupost i comprometre moltes coses. Per tant, agrair-vos moltíssim la vostra disponibilitat quan vam proposar vagar. Jo ja sé que vagar era un tema que teníem pendent, no havíem celebrat mai la trobada de fallaires a vagar, ens costava perquè, clar, vagar, que és el vagar i Sant Julià, que quedem amb una punta, i Sant Juan de Plan, que queda a l'altra punta, doncs és complicat. Però Sant Juan de Plan fa 2 anys vam fer la trobada de fallaires, 2, 3 anys vam fer la trobada de fallaires a Sant Juan de Plan. Clar, és el que us deia, el Pirineu té això, amb quilòmetres en línia recta, si vulguis en fem helicòpter estem a propet, però amb cotxe, de vagar o de Sant Julià a Sant Juan de Plan hi ha 4 hores llargues de curves, no pas d'autopista. No? Per tant, ens semblava que sí, però, clar, el dubte era de dir aquests dos ajuntaments voldran organitzar, tindran la disponibilitat, perquè vol dir, és el que us dic, és comprometre tot el personal que tens. I aquí ha treballat turisme, i ha treballat els funcionaris dels dos ajuntaments, i ha treballat tothom, perquè això avui sigui possible. Per tant, també agraïm moltíssim aquesta col·laboració per acollir-nos. I ara la moderadora, jo ja callo, que he parlat molt, i la moderadora, deixem si vols, no sé, si vols fer, volem obrir un torn de preguntes o anem a la pausa a cafè, el que ens digui, aquí ja deixem que sigui la moderadora. Jo li agraeixo a la senyora Jesús perquè ella en sap molt més que jo, evidentment, i tota ajuda és benvinguda. Si hi ha algú que vol fer alguna intervenció, alguna reflexió, es pot fer, tenim temps. Les vostres intervencions ens han permès aprofundir en el coneixement que tenim de les respectives festes i qui no les coneixia ha pogut descobrir-les. Ara és el vostre moment, si voleu fer alguna pregunta, alguna reflexió. Si no és el cas, tenim un exemple del que comentava el doctor Jesús, que són persones de l'Ajuntament de Sant Julià de Cerdanyola que estan a punt, que anem a gaudir d'un berenar a base de coca, que han tallat fa poca estona aquí, la tresorera, la regidora, tothom treballa perquè això sigui possible. Ens emplacem a les 7, que continuarà amb una conferència online de la doctora Sílvia Crenet-Coy. Bona tarda de nou. Reprenem la jornada d'inauguració d'aquest simposi. Fem una petita prèvia d'ordre pràctic. L'organització els fa un prec, que és que quan hagin utilitzat els auriculars del servei de traducció simultània els poden tornar, que hi ha una caixeta allà a la sortida. Dit això, passem a presentar-vos la ponència Marc, que serà en línia, sota el títol Les festes al foc dels solsticis d'estiu al Pirineu, 5 anys després, una avaluació i perspectives. Anirà a càrrec de la doctora Sílvia Crenet-Coy. Ella és doctora en antropologia social del món anglòfon. Va ser responsable durant 10 anys de la política del patrimoni cultural i immaterial de França al Ministeri de Cultura. Va coordinar la política de l'inventari nacional i va ser responsable per part de França del dossier de la candidatura dels brandons presentat a l'UNESCO. Actualment, ella és consultora en valorització del patrimoni cultural. Va coordinar la inscripció multinacional d'alpinisme integrada per França, Itàlia i Suïssa, celebrada com una bona pràctica pel comitè de l'UNESCO. Alhora, treballa en diversos projectes per a la valorització de pràctiques culturals vives a França i a l'estranger i és ajudant a l'obtenció de certificacions, la coordinació d'exposicions i la creació de rutes culturals. Madame Crenet-Coy, us escoltem. Endavant. Benvinguda. Est-ce que vous m'entendez? Oui, oui. Que tout va bien? Est-ce que tout le monde m'entend? Sentiu bé? Pregunta la senyora. Je n'ai aucun feedback. C'est bon, madame. C'est bon. Vous pouvez parler? C'est votre temps. Endavant.
Sylvie, avant, vous pouvez parler, s'il vous plaît, quand vous voulez. Bah, écoutez, maintenant je suis sûre. Ara estic segura que em senten. En primer lloc, vull donar les gràcies perquè és un gran privilegi d'haver estat convidada a aquesta conferència inaugural i estic encantada de poder començar aquesta conferència. Em presentaré breument. Soc consultora en valorització del patrimoni viu des de fa 4 anys. He estat encarregada del Ministeri, el Ministeri de Cultura francesa, de treballar per França sobre el dossier dels Brandons. Ho he treballat tot perquè no tinc aquesta pretensió, però vaig participar a la redacció final del projecte que va permetre presentar-la després a la UNESCO. Us vull explicar la meva intervenció. Intentaré descriure el que representa el Brandons més enllà de la descripció de l'expedient UNESCO. En tot cas, el que jo vaig sentir de la manera com les poblacions es presenten i els valors que dona la població als Brandons. Després parlaré de la història de la candidatura i faré un balanç com a inventari de la situació i, finalment, us proposaré algunes perspectives. Què és un brandó? No us el descriuré, el practiqueu més que jo, però més enllà de la descripció de la festa, penso que és sobretot una festa fonamental pels pobles pirinencs que deixen un vincle social molt important en pobles molt petits, alguns dels quals tenen apenes uns centenars d'habitants, o menys fins i tot, i és una pràctica per la qual els habitants s'estimen moltíssim i que se sent com a viva. I no necessàriament és patrimonial perquè sigui viva, però perquè un patrimoni implica una desapropiació. Allunyar-se del que fem per presentar-ho al món, i és una mica l'objectiu de les candidatures UNESCO, és presentar el que som, el que fem, perquè implica buscar compromisos, no ser totalment propietari del que fem. I resulta molt difícil fer això quan, com amb els Brandons, és una manifestació que existeix des de sempre, i que està en el cor, en les ànimes i als territoris. Ens hem trobat, quan hem trobat amb la redacció del dossier, estàvem davant d'una paradoxa, perquè no era tan senzill, perquè era trencat amb poques vies de comunicació, i no se sent com a patrimonial, però ha estat inscrita a la UNESCO i aquesta inscripció no és anodina, perquè, al contrari, moltes altres candidatures no ho celebra només un estat o una pràctica que ja existeixi. Aquesta inscripció implica una dinàmica i és aquesta dinàmica que finalment implica la desapropiació del patrimoni, reconstitució d'un territori esmiculat, perquè havíem de parlar d'una pràctica en un territori esmiculat, i una dinàmica que implica la reapropiació i la redinamització, i és aquesta dinàmica que descriuré a la meva intervenció. Molt ràpidament, perquè em sembla, perquè hem parlat de 3 països, és una història molt llarga, però he dit la història de la candidatura i com s'ha posat en marxa. La majoria de les meves informacions venen del meu col·lega que va treballar el dossier amb mi, i aquí vull retre homenatge avui, que és Joan Reguant. Això va néixer el 2007. Això
és molt d'hora en el procés de la candidatura, perquè la convenció es va promulgar el 2003 i després els estats van haver de ratificar. Per tant, va ser molt ràpid després de la promulgació de la convenció. Això vol dir que Catalunya sabia que tenia aquest patrimoni i volia ensenyar aquest patrimoni al món. I Catalunya, la Catalunya del Sud, va començar a parlar amb Andorra la Vella i França a través de l'Ajuntament de Luchon. I va ser Andorra amb una associació, imagino que hi ha representant d'aquesta associació dels fallaires d'Andorra, que va preparar una reunió a través de la representació nacional d'Andorra a la UNESCO. I va ser Andorra qui va demanar que el Joan Reguant, que treballa molt sobre el dossier del patrimoni immaterial i també pel dossier que va redactar un informe sobre aquest tema a petició del ministre de la Cultura d'Andorra sobre la factibilitat d'aquesta candidatura. Segons el Joan, si bé algunes comunitats tenien consciència que la UNESCO havia promulgat una convenció sobre el patrimoni, teníem un reconeixement sobre el nivell internacional, la majoria de les comunitats feien brandons, però no tenien el projecte d'inscripcions, cosa que s'entenia perfectament, tenint en compte el moment que estem vivint i la dificultat per entendre les subtilitats del que és el patrimoni cultural i material segons la UNESCO. I pel Joan, l'aventura va consistir en passar d'una pràctica de les poblacions a una pràctica que podem presentar en un dossier de candidatura. I el que això implicava per les comunitats és com podien apropiar-s'ho i com el Joan podia incloure aquestes comunitats un màxim. El Joan va fer d'intermediari entre França, Andorra i Espanya. Va ser el facilitador a tots els nivells, a la UNESCO, al Ministeri, les administracions territorials i els municipis. I el que és interessant constatar és que el projecte a nivell embrionari va ser posat sota la paraigua de la UNESCO, perquè la majoria de les reunions entre els diversos abans de començar la candidatura va ser acollit per la UNESCO, és a dir, a nivell oportunista, posat que hi havia reunions nombroses a la UNESCO, moltes reunions que reunien tots els països i aprofitàvem la UNESCO també deia, sinó que la UNESCO va afavorir el lloc de reunió. Hi van haver diverses reunions al llarg dels anys que es detallen al dossier l'expedient de candidatura i van tenir com a objectiu explicar tant als representants oficials com als membres de la comunitat el que era el patrimoni cultural i material, quin era el procés de la candidatura i també van afavorir els intercanvis entre la gent que ho feia. L'objectiu era ser un màxim participatiu possible i que tots els territoris que es podien sentir implicats aleshores ho fossin. Si fem un primer inventari de la situació, ara que l'expedient ha estat aprovat, ara que fa 5 anys que els brandons han estat proclamats patrimoni immaterial de la humanitat, quin és el balanç que podem fer d'aquesta inscripció? Per mi, és una mena d'inventari de la situació. En primer lloc, el primer element, potser no és al·ludir, és una delimitació de l'àrea de pràctica. Una primera, insisteixo, és una primera delimitació perquè el Joan i jo no hem considerat mai que fos definitiu. El que resulta interessant veure que més enllà del que podem llegir és la manera en què es va tractar.
tenim un tractament que creua poble, regió i superfície, perquè sabíem que l'inventari digital dels pobles que s'havia fet no seria exhaustiu i vam intentar treballar sobre la superfície, perquè sabíem que apareixerien altres brandons, que altres pràctiques es manifestarien o tornarien a néixer, tot i que al principi no les havíem identificat pel dossier de la candidatura. I també cal recordar que aquest repartiment geogràfic, tal com detallen el dossier de candidatura, és la investigació més profunda que s'ha fet mai per una tant del punt de vista de França, d'Espanya o mundial. Suposo que alguns no s'hi troben, no es reconeixen, perquè han anat apareixent nous llocs. Però el que vam identificar per aquest informe són 63 localitats i, sobretot, una superfície que són 65.000 hectàrees i, sobretot, vam apuntar el fet que en la totalitat d'un municipi n'hi havia només 4 que estaven en una àrea de més de 2 hectàrees, alguns no arribaven a 100 hectàrees i la majoria eren per sota de 500 hectàrees. Veiem que són superfícies molt petites amb pobles diminuts. I també el punt important era l'altitud, per ensenyar que és una pràctica que es fa a les muntanyes, però també amb diverses latituds d'altitud, tant a 500 com a 1.500 metres d'altitud. I això implica que tenim una mena de rectangle, un rectangle d'uns 200 quilòmetres sobre 150 quilòmetres, amb una àrea àmplia, amb el relleu geogràfic, estan aïllades les unes de les altres. El segon punt és que les comunitats estaven a l'honor. I això és molt important. I els experts de l'UNESCO, quan van llegir el dossier que vam entregar al lliurar el 2013, 2 anys abans de la proclamació, durant l'estudi per part dels experts dels dossiers, els experts van subratllar el fet que la comunitat era la protagonista i és un dels punts que van permetre que aquest dossier fos aprovat. I vam rebre felicitacions per part de l'UNESCO. El dossier dels brandons es va considerar com a exemplar perquè es van tenir en compte les comunitats. Entre els membres de la comunitat, en vull citar alguns, però de manera no exhaustiva, evidentment, per Andorra i l'Associació de les Falles d'Andorra. I per Espanya tenim comunitats a l'Aragó i a Catalunya. I el que resulta molt interessant és que els líders, els portadors de tradicions es caracteritzen amb interaccions entre els papers i en les funcions dels protagonistes. Els portadors de la candidatura eren membres de la comunitat, però podien tenir paper diferent, és a dir, podien ser portadors dels brandons en el moment en què té lloc la crema i tenia activitats que no tenien res a veure amb cap responsabilitat política, i altres podien haver estat polítics o ser polítics a qualsevol nivell nacional, regional, local o historiadors. És el cas, per exemple, la Vall d'Aran, on el director de Patrimoni de l'època era un historiador que havia fet investigacions sobre els brandons. El que resultava interessant és que quan vam parlar d'aquestes comunitats ens vam adonar d'aquesta implicació que permetia el dossier perdurar, perquè ho van organitzar persones que tenien un paper clau per fer avançar el dossier i fer-lo viure. També és important. El tercer punt és la inscripció per impulsar iniciatives a nivell nacional, on les vull descriure ràpidament. A Andorra, el Ministeri de Cultura sempre està molt implicat
amb les falles que són actives, organitzen trobades entre les comunitats, reflexionen sobre les modalitats d'organització de les festes. I el que resulta interessant és que tenen la voluntat de no patir l'èxit, no perdre la seva identitat i dominar aquestes pràctiques. Per la banda d'Espanya, les falles són molt actives, molt vives. Ho sabeu, i s'ha creat una càtedra UNESCO a la Universitat de Lleida el 2016. Una càtedra UNESCO és un conjunt d'investigadors que s'agrupen per treballar sobre temes específiques de la UNESCO amb un partenariat amb la UNESCO dirigit per Sofia Usos, que saludo des d'aquí, professora de la Universitat de Lleida, i exemple del que deia abans és Fallera, ella personalment. Això és molt important perquè pot analitzar, pot transmetre, però si transmet és perquè ho viu personalment. És una cosa molt que viu de manera molt profunda. No vull a detallar aquesta càtedra perquè la coneixeu i ens atireu a parlar durant aquest simposi. Bé, el que hem d'apuntar és que entre aquestes activitats, que són molt interessants, és una maleta pedagògica d'unes 100 pàgines que resulta molt interessant i que ja circula molt bé i que segurament tindrà una influència sobre les futures generacions. A França és l'INOC que s'encarrega de dinamitzar o, en tot cas, d'agrupar les iniciatives. I el que resulta interessant és que recentment, el 4 de juny del 2021, va tenir lloc una reunió dels actors del Brandons a França, que hi havia unes 30 persones entre voluntaris, associacions i polítics per parlar dels reptes de les problemàtiques de preservació i de transmissió de la pràctica. I també per presentar les eines digitals del projecte Prometeus. I la persona encarregada d'aquesta reunió va ser Matilde Delamotte, que saludo des d'aquí també. El punt important, Matilde Delamotte és una persona que va contribuir moltíssim a crear aquest vincle dintre de les comunitats franceses que coneixeu tot, és Patricia Castoret. Un punt important d'aquesta reunió, un moment important, va ser la presentació de l'iniciativa inèdita, una cartografia concretament que va fer a partir de les investigacions de la senyora Delamotte en el terreny, que és no exhaustiva, és un mapa dels municipis que fa Brandons a França i el que Delamotte va detectar és que hi ha més de 90 municipis on ho fan, que va molt més enllà dels 60 municipis pels tres països que s'havien enumerat pel dossier de candidatura. Va tenir un impacte molt important entre les persones presents perquè van visualitzar el repartiment, l'amplitud del repartiment geogràfic dels brandons, cosa que ignoraven, i va ser molt important visualitzar-ho geogràficament, perquè permet tenir consciència que hi ha pràctiques semblants que tenen lloc en un territori concret. I això contribueix al procés de presa de consciència de disposar d'un patrimoni. El quart i últim punt d'aquest balanç, la inscripció, també va afavorir iniciatives franceses que tornen a donar la pràctica del brandó la seva autèntica activitat nacional, perquè la idea és fer veure la diversitat de cada país, però també ensenyar fins a quin punt els països poden ser vinculats. I és molt important tenir iniciatives comunes, tot respectant la diversitat dels països i de les comunitats que composen els països. És molt important ensenyar que hi ha un esperit comú que federa els països i que pot ser un exemple per a altres països en el món que practiquen de vegades rituals o
coses que ignoren que es fan, potser al país del costat, però pot ser un exemple tenir iniciatives transnacionals que es poden implementar. No s'ha d'oblidar mai aquest aspecte. La primera manifestació crec que va tenir un impacte considerable sobre les comunitats, són els cartells itinerants que havia començat abans de la proclamació de la inscripció i que va fer una gira per molts municipis, i això va permetre a les persones adonar-se que hi havia branduns en altres indrets i que es practicava, que hi havia noms diferents, hi havia noms de pobles que representaven aquests altres països. Una altra iniciativa important que tots coneixeu, perquè és el que ens ha permès reunir-nos avui aquí, és el programa Prometeus, que rep subvencions europees i que té com a vocació implementar eines de mediació que parla de nova tecnologia de la informació i de la comunicació. Els actors, hi ha 400, els actors són 4 centres d'investigació, la Universitat de Lleida, la de Barcelona, la de Perpinyà i el CIRDOC, l'Institut Occità de la Cultura. I també 4 administracions públiques, el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, el Ministeri de Cultura del Govern d'Andorra, la Diputació de Lleida i el Consell General d'Aran. És un programa que s'acaba el 2022 i és molt important, molt interessant, perquè ha apuntat una cosa molt important, i és la comunicació a través d'internet de les pràctiques. I el fet que això permeti a les persones trobar-se i federar-se i permet també als altres països, a la gent de fora, d'anonar-se el que és el brandó. Aquí estem en un procés paradoxal i que funciona de desapropiació i d'apropiació davant del món. Després d'aquest primer inventari molt breu, us vull presentar una primera conclusió com a síntesi. Molts insisteixen sobre el fet que la candidatura ha fet néixer comunitats que eren invisibles. El brandó el practicava amb tot un seguit de pobles pirinencs a les valls que no tenien consciència que hi havia falles a la vall del costat. Per exemple, Joan va mencionar un descobriment, la sorpresa de les falles d'Andorra la Vella, que van descobrir que a l'Aragó es feia el mateix tipus de foc, cosa que ignoraven totalment. Aquest dossier, encara que tingui defectes, com qualsevol defecte, soc la primera a poder parlar dels defectes d'aquest dossier, perquè la candidatura francesa es va fer molt ràpidament i molt tard. Aquest dossier no és un acte burocràtic, és un acte de les comunitats, i la UNESCO va considerar que era exemplar en aquest sentit. Això no vol dir que totes les comunitats, aleshores, van poder participar aquí, o bé perquè no havien rebut prou informació o perquè sentien alguna malfiança. La UNESCO va notar que hi havia un respecte de les comunitats, escoltaven les seves preocupacions i les seves pràctiques, i els autors del dossier i els polítics a l'origen del dossier estaven escoltant realment les preocupacions i les pràctiques de les diverses comunitats. Algunes comunitats que no van ser incloses diuen que s'ha fet aposta i sovint diuen que el motiu no és que les hagin apartat per part de, hagin estat apartades per part d'un nivell nacional, sinó més d'una rivalitat entre municipalitats o centralitats que poden excloure algun municipi respecte a d'altres. Segurament és cert, no nego aquest aspecte, però quan vaig treballar sobre el dossier a la banda francesa vaig constatar, és a dir, cap al 2012-2013, algunes comunitats franceses eren reticents, no tenien fe, i era comprensible perquè aleshores el PCI era una cosa nova, una cosa molt poc coneguda a França, mal definida a França,
està molt poc recolzat per les autoritats locals franceses i les comunitats tenien tendència a francesa, tenien tendència a confondre una inscripció al patrimoni cultural immaterial, el PCI, que només té un repte simbòlic, amb una inscripció a monument històric, cosa que a França implica, quan parlem de monuments històrics, implica obligacions financeres i administratives. Va tenir alguns llocs, algunes pràctiques sagrades o rituals, on la gent no va voler inscriure aquestes pràctiques culturals al PCI perquè tenien el record d'un rei. En tot cas, ho van considerar com un atac dels moviments històrics, perquè havia imposat limitacions geogràfiques, obligacions concretes que feien que assimilaven la intervenció de l'Estat a la inscripció a un contracte. I entenem perfectament que hagin pogut sentir malfiança. I van deixar passar el procés del 2015, que per ser inclòs a la llista de comunitats, i crec que no és impossible incloure-les més endavant. Ara, pel que fa a les perspectives, n'hi ha moltes i tenen a veure àmbits molt diversos. Des del punt de vista de l'estructuració possible d'accions transnacionals, hi ha un projecte de la creació d'una associació internacional dels brandons. És una idea que funciona des de fa molt de temps. Jo havia anat a reunions a Luchon el 2013, el 2012, el tema ja s'havia abordat. Intel·lectualment, també, era aquí és una idea de tècnic, és una associació transnacional i ens preguntem amb quin dret es federarà aquesta federació en francès, en castellà, en andorrà. La France, il y a des reconfigurations administratives qui ont eu lieu depuis ces 10 dernières années qui posent la question de la représentation. Pour citer le cas tenim el tema de la representació. Per al cas de Luchon, per exemple, tenim una mena de centralitat a l'hora política i administrativa o simbòlica, fins i tot. I ara tenim alguns municipis inclòs Luchon, ha fet una transferència de centralitats que representen una mica els Brandons, les falles franceses, en aquesta associació. Això encara necessitarà algun temps, però penso que es podrà resoldre en breus. Un altre punt són les perspectives pel que fa a la valorització. Després d'inscriure en alguns llocs, hi ha casos molt particulars amb el patrimoni immaterial, perquè la majoria del temps les inscripcions al registre de patrimoni immaterial de la UNESCO. La UNESCO, diguem que és molt vigilant perquè hi ha moltes mesures que es prenen perquè no hi hagi massa difusió de la informació. Per exemple, quan es dona aquesta etiqueta, aquest label, només és vàlid per a algunes manifestacions determinades. És a dir, que si hi ha algun municipi que tots els municipis no poden posar una pancarta durant tot l'any dient inscrit al patrimoni immaterial de la UNESCO. És una cosa singular i, en aquest cas, també s'ha de vigilar pel que fa al turisme. Els pobles
Són pobles petits, més enllà de la policia o els agents que no podien controlar tots els cotxes que aparcaven per seguir les processons, per exemple, doncs també tampoc hi havia allotjaments suficients, s'havia de preveure doncs, llocs per les furgonetes, camping cars, etc. I tot això necessita una estructura sobre si serem capaços d'acollir tanta gent per una festa, per una manifestació cultural. Si no pot ser, hem de saber si volem que vinguin en altres èpoques de l'any. Tot unes problemàtiques que han sorgit en alguns pobles determinats. Un altre punt són l'amenaça de desaparició de les falles i la necessitat de preservar aquesta pràctica. De fet, les falles, més que una activitat, són una pràctica ritual profundament anclada a la ment, a la manera de pensar de la gent, però també perquè les forces vives que organitzen les falles poden desaparèixer en indrets determinats. És el cas en alguns pobles de França, on ja no hi ha prou relleu generacionat per assegurar que tot això continuï. En alguns llocs, per exemple, costa trobar l'arbre necessari. I també podem tenir casos, i això m'ho va explicar Mathilde Lamotte, en què la palla sigui massa cara per un municipi petit i, en aquest cas, es pot fer una compra conjunta per fer baixar el pes de la palla, el preu de la palla. I també en alguns llocs el que desapareix és el saber fer i és important preservar la tècnica per salvaguardar justament la petjada d'aquest saber fer. No perquè aquesta pràctica quedi fixada, no és això. No volem mostrar una única manera de fer aquestes falles. El que s'ha de fer és mostrar les diferents maneres i això permet salvaguardar les diferents maneres de fer i també permetrà que altres persones puguin pensar en com aquestes persones realitzen les falles, poden pensar i potser, no ho sé, això podria ser interessant o mira que ho fan allà i canvia potser alguna manera de fer, sobretot si aquesta cadena de transmissió local es perd. I arribaré ara a la conclusió. De fet, la natura de la dinàmica que s'ha fet per aquesta inscripció, per aquest enregistrament de les falles a la UNESCO, ha estat molt complexa, perquè ens permet prendre consciència de que aquesta pràctica existeix a molts llocs, segueix existint i pot ressorgir en altres indrets. Això és un fenomen que ja s'ha estudiat en algunes festes. Per exemple, hi ha festes que desapareixen, que no se sap per què, i tampoc se sap per què tornen a existir. O sigui, que diguéssim que la transmissió no s'ha acabat de trencar. Tenim un contínuum, però que pot tenir algunes interrupcions en alguns anys, en algunes dècades. Però sí que aquesta dinàmica és fràgil. Està relacionada amb el futur de les falles i aquest perill pot ser doncs, que aquesta pràctica quedi fixada, perquè si hi ha un dossier de la UNESCO que explica què són les falles, això pot suposar que sigui que això dugui a deixar de banda altres tipus de pràctiques. I per això, aquest dossier de candidatura es descriu la pràctica molt poc, perquè no hi ha
cap descripció llarga de la manera en què es prepara la fusta, etc. És molt genèric, perquè el que no volíem era donar masses detalls, perquè no és l'objectiu. S'havia d'explicar de manera breu, s'havia de demostrar més aviat quina era la filosofia d'aquesta pràctica. I això de formar part del patrimoni immaterial de la UNESCO, que és un prestigi, evidentment, també de vegades té un perill, comporta un perill, que és el d'algunes iniciatives que voldrien utilitzar les falles com un instrument per intentar dominar les pràctiques d'aquestes comunitats. Per exemple, si formo part d'una associació determinada, jo faig les falles així i et diran: ah, no, no es pot fer d'aquesta manera perquè la UNESCO diu que es fa així de tal manera. I, de fet, són coses que passen a molts llocs, eh? No és excepcional, eh? Hem tingut, cada vegada que alguna pràctica ha format part d'aquest patrimoni, i hi ha aquestes iniciatives que apareixen. I hem tingut el cas en alguns llocs en el sud-oest de França. I això diríem que és com gairebé orgànic, eh? Que existeix a totes les proclamacions del patrimoni de la UNESCO i que pot comportar algunes dificultats, per exemple. Això, el fet de formar part d'aquest patrimoni és un perill per determinades festes, perquè el que s'inscriu a la UNESCO és l'esperit, eh? és una explicació detallada. Si existeix una comunitat que conserva aquesta tradició de les falles, aquesta comunitat està composada per una multitud de pobles que per la seva història tenen cadascun la seva història, la seva cultura, i la festa sempre és de la comunitat. Les festes no són un negoci, no han de ser, no han de venir comerços que vinguin de fora. El que hem de fer és formar gent del poble o que tinguin una sensibilitat local, que puguin gestionar els aspectes de la festa per permetre als municipis que ho vulguin treure un profit d'aquesta festa, d'aquest patrimoni. D'altra banda, també s'ha d'assegurar la protecció contra el foc i el context està edificat, però també els boscos formen part d'aquest patrimoni, perquè el títol és Patrimoni de la Humanitat. La humanitat és una globalitat i preservar el patrimoni ha de ser tant el material com l'immaterial. Per tant, el context de la festa ha de ser tan important com la festa per ella mateixa. I perquè les falles continuïn, no hem de ser gestors o líders o crear grans estructures o grans organitzacions que acabarien per trencar-ho tot. Jo insisteixo en les paraules del Joan Rigau, que tindrà, que m'ha ajudat en tota aquesta intervenció i agraeixo. Ha dit que això s'ha de com deixar anar, no? I que vosaltres, els membres de la comunitat, vosaltres fallaires, sou els que heu d'entendre que sou propietaris d'un objecte que és viu, que fareu evolucionar, que transmetreu als vostres fills,
que els vostres fills faran, canviaran en la forma, però no en, en l'esperit. I per això estic molt orgullosa i molt contenta d'haver estat un petit facilitador en un petit instant. Jo, és un treball que he fet durant uns mesos amb en Joan per donar forma a tot això i estic molt contenta d'haver posat el meu granet de sorra. Però ara sou vosaltres, els membres de la comunitat de les Falles, les maneres per fer que la vostra festa perduri i, per tant, us desitjo un bon debat i unes bones jornades. Moltes gràcies. I si no teniu preguntes, doncs ho deixem aquí. Justament el que volíem plantejar en aquests moments és si algú de la sala té alguna qüestió per plantejar a la doctora Silvi Grecoy. Val. Doncs ha quedat tot molt clar. No hi ha preguntes. N'hi ha pas de qüestió. Alors, no va dir au revoir. A la prochaine. No sé si m'ha sentit. Suposo que sí. Espero que sí. No m'ha sentit. El n'hi ha pas de qüestions. Se le m'han dit au revoir et merci pour... No hi ha preguntes. Només us volíem agrair la vostra participació avui aquí. Madame, oui. Je vais dire qu'il n'y a pas de questions. D'accord. Merci. Estava dient que no hi ha preguntes i que us agraeixo la participació i que fins la propera. Moltes gràcies. Espero poder venir-vos a veure. Aquesta vegada no he pogut, però moltes gràcies per haver-me convidat i haver-me permès d'expressar tot aquest reconeixement que tinc per haver participat en aquesta iniciativa. Moltes gràcies. Molt bé, doncs... Aquí s'acaba la sessió d'avui. Moltes gràcies. Us emplacem, els emplacem a demà al Casal de la Vila de Bagà a partir de 9:45 amb la primera ponència a càrrec del Xavier Pedrals i l'Oriol Riar. Això ja no s'aturarà fins divendres a la nit. Moltes gràcies. Fins demà. Que passeu una bona nit. Apareix una pantalla amb logotips. Sota les lletres Organitza, el logotip Prometeus. Sota les lletres amb el suport de... els logotips d'Interreg Poctefa i la Unió Europea. Sota les lletres de socis, el logotip de la Universitat de Lleida, la Universitat de Barcelona, la Universitat de Perpinyà, el CIRDO,